Bé, bona tarda a tothom. Començarem ara el debat d'aquesta campanya que, com saben, és a punt de començar. Ens falta un convidat, que ara falta l'Oriol Beltran, que està a punt d'arribar, però de moment començarem saludant els representants polítics que han tingut l'amabilitat d'acompanyar-nos aquí aquesta tarda. Començarem de major a menor per la Neus Munté, de Convergència Democràtica, en Jaume Collboni, del Partit dels Socialistes de Catalunya, José Antonio Coto, del Partit Popular, Marta Ribas, d'Iniciativa, l'Oriol Amorós, d'Esquerra Republicana, Jordi Cañas, de Ciutadans, i, com deia, ens falta l'Oriol Beltran, de Solidaritat. Bé, estem en una campanya, evidentment, marcada essencialment per la qüestió, no exclusivament, però sí essencialment, per la qüestió de l'Estat, del model d'Estat, quin model volem de relació entre Catalunya i la resta de l'Estat, i, per tant, si els sembla, començarem en aquest sentit. Començarem, com dèiem, del menor grup al major, per tant, començarem amb el senyor Cañas, de Ciutadans. Avui hem conegut l'enquesta del Centre d'Estudis d'Opinió, amb unes dades francament cridaneres. El 76% dels catalans creu que Catalunya no ha aconseguit el suficient nivell d'autonomia, 4 de cada 10 creuen que Catalunya hauria de ser un estat independent, aproximadament un 25% aposten per un estat federal dins d'Espanya i un 10%, només un 10%, podríem dir, una comunitat autònoma. Per tant, jo voldria traslladar-los una primera pregunta, que seria una pregunta doble, que a partir d'aquí ja mirarem de debatre. Primera pregunta, si veuen viabilitat en l'estat autonòmic actual i quin seria el seu model d'estat, un model ideal de relacions amb l'Estat. Sí, en primer lugar, gracias al Ateneu por esta invitación a este debate. Viabilidad, claro que es viable. Otra cosa es si es eficiente, y está claro que no es eficiente. 32 años de modelo constitucional autonómico ha evidenciado las carencias y las virtudes de este modelo. ¿Es necesario avanzar? Por supuesto. España ya está considerada en los tratados y en los manuales de modelos de Estado como un Estado federal. Lo que pasa es que es un Estado federal pues, mal cerrado o que le falta por evolucionar para acabar de cerrar su arquitectura federal. El federalismo es una fórmula, no es solo un nombre. El modelo autonómico, como digo, es un modelo federal que hay que corregir. Y la corrección es lo que propone Ciutadans para avanzar sin romper, es decir, nuestro objetivo. Yo creo que no descubro nada a nadie diciendo que Ciutadans no quiere la ruptura de Cataluña al resto de España, ni quiere la independencia de Cataluña. Quiere una reforma en profundidad, tanto de Cataluña como del conjunto de España, que convierta a nuestro país en un país perfectamente equiparable con países con una arquitectura similar. Nuestro gran modelo, siempre lo hemos dicho, es Alemania. Y para ser breve en la propuesta de lo que propone Ciutadans para esta reforma, en primer lugar, convertir el Senado en una verdadera cámara territorial a la imagen del Bundesrat alemán, una cámara de segunda lectura donde las comunidades autónomas tengan capacidad de veto de las decisiones del Gobierno, del Congreso, que afecten a sus competencias, una delimitación competencial constitucional, definiendo cuáles son las competencias de cada nivel administrativo, Gobierno central, autonómico y local, un modelo de financiación federal, también a la imagen del modelo de financiación federal alemán, con corresponsabilidad fiscal, con autonomía de gestión, con autonomía de ingresos y con una hacienda compartida del conjunto de las administraciones, incorporando a la LOFCA, aunque habría que hacer una modificación, la financiación de los entes locales y mecanismos de coordinación y, sobre todo, instalar en el conjunto de administraciones y en el conjunto de representantes públicos un concepto básico, que es la lealtad institucional. El federalismo es cooperativo por definición, el federalismo defiende la igualdad, defiende la diferencia, defiende la singularidad, pero desde luego aquellos que confunden lo federal con lo foral o lo feudal tienen un problema. Todo empieza por F, pero no es lo mismo. Bé, agraïments, evidentment, a l'Ateneu per convidar-nos a aquest debat, per poder fer aquest debat plural en un moment emocionant políticament com l'actual. Està claríssim que la majoria dels catalans i les catalanes ja hem dit que aquest estat, aquesta situació de model autonòmic no és suficient, que volem anar més enllà, que volem més autogovern, que volem decidir més sobre els nostres recursos i que ho hem intentat dins de la Constitució, intentant fer-la aquelles escletxes de federalització possibles, intentant anar cap a aquesta possibilitat i que una sentència del Tribunal Constitucional ens va tancar aquesta porta. Per nosaltres, per Iniciativa per Esquerra Unida, el model cap al que hem d'anar és el d'un estat propi i que com a tal, amb aquesta sobirania, puguem estar decidint quina interrelació volem com a iguals amb Espanya, si és possible, i si no, amb Europa. Per nosaltres no cal tancar ara mateix cap porta, ni de relació
federal amb Espanya, de relació federal amb Espanya com a estat propi i com a iguals establir aquesta relació, i si és que ens tanquen la porta des de l'altre costat, anar a fer-la cap a Europa. De fet, com a formació política, a nosaltres, dins d'Iniciativa i d'Esquerra Unida, hi ha tant independentistes com federalistes amb aquest concepte del federalisme i, per tant, trobem que ara mateix no s'han de tancar portes. Això sí, la via per arribar ara mateix a trobar la solució a aquest desencaix que tenim amb Espanya és la democràcia i, per tant, el dret a decidir. I és això el que ens estem jugant en aquestes eleccions, tenir una majoria en el proper Parlament que faciliti l'exercici d'aquest dret a decidir i que el faciliti en la propera legislatura i no més enllà. I que el faciliti, si és possible, primer parlant amb Espanya, intentant que l'estat espanyol ens permeti exercir un referèndum, però si no és així, doncs via llei de consultes i fer-lo com a consulta pròpia, carregant-nos però de raons, intentant totes les vies possibles primer perquè després ha de ser creïble aquest referèndum o aquesta consulta, el seu resultat, i ha de ser creïble no només pels catalans i catalanes, sinó també cap a l'exterior. De moment anem molt bé pel que fa al temps. Senyor Amorós, d'Esquerra Republicana. Bé, primer que tot, agrair l'Ateneu Barcelonès. La veritat és que ser avui aquí a l'Ateneu és un gran honor perquè és una de les institucions civils més importants de la ciutat. El nostre punt de vista és que Catalunya existeix. Podria semblar una obvietat, però vista la història que hem tingut no ho sembla tant per altres. Nosaltres som una nació acollidora, una nació tolerant, una nació democràtica, una nació de gent pacífica i cívica que només demana una cosa, que és voler ser com els altres, ni més ni menys. I massa vegades hem vist com aquesta voluntat tan senzilla, tan clara, tan democràtica, tan normal en el món, ens ha estat negada. Tenim un estat que ens surt molt car, tenim un estat que no treballa a favor nostre, un estat que no ens ajuda a sortir de la crisi i el que és pitjor fins i tot, un estat que no pot ajudar-nos a sortir de la crisi. L'estat que paguem és un estat que ha atacat la nostra llengua i que ho continua fent tant com pot a tot arreu on pot. És un estat que no inverteix a Catalunya i és un estat que cada any ens detreu dels nostres impostos una quantitat que no té comparació a cap lloc del món. Bé, sí, ara diuen la premsa madrilenya que intenta buscar casos que ha trobat un parell d'estats a Mèxic. Bé, doncs, a banda d'aquests dos, a tota la resta del món no tenia comparació. Per tant, davant d'aquesta situació ens trobem que aquest estat té un deute enorme, deu 1 bilió d'euros, aproximadament, una mica més, de fet, 900.000 de deute públic, més 300.000 dels bancs, més 300.000 de les 15 primeres empreses de l'IBEX, que aquest any ha pagat 40.000 milions d'interessos, 10.000 més que l'any passat, que aquest any farà el dèficit històric més gran de la seva història, 80.000 milions, més els 50.000 dels bancs que haurem de pagar amb les pensions de tots vostès haurem de garantir i amb l'escola pública de tots nosaltres i amb la sanitat de tots nosaltres. I amb aquesta situació, per tant, dins d'aquest estat veiem que no hi ha possibilitat de refer un estat de benestar i, per tant, de garantir una vida digna per la gent, ni tampoc de sortir d'aquesta greu crisi econòmica que patim. Per tant, nosaltres, com que volem ser, com que volem viure bé i com que volem sortir de la crisi, fem una proposta que, en el fons, és una assignació racional dels recursos. És deixar de gastar en coses que no serveixen per res, com 80.000 milions d'euros en una xarxa d'alta velocitat que no té ni un sol quilòmetre rendible, o com 60.000 milions d'euros en unes autovies que moltes d'elles no hi passen cotxes, i començar a gastar els impostos en coses útils, que la gent visqui millor, fer un corredor mediterrani per exportar, gestionar bé el port, gestionar bé l'aeroport, etc. La proposta d'independència és una proposta democràtica i una proposta de racionalitat econòmica. José Antonio Coto, del Partit Popular Català. Gràcies. També agrair a l'Ateneu la invitació que podem estar avui aquí en aquest debat, a totes les forces polítiques amb representació parlamentària. Des del Partit Popular de Catalunya defensem i ens presentem a les eleccions amb un objectiu, que és evitar la majoria absoluta del senyor Artur Mas, que ens porti al projecte de separació i divisió amb la resta d'Espanya i la Unió Europea. Nosaltres presentem com la força útil que pot evitar que Artur Mas aconsegueixi aquest objectiu d'iniciar el procés de separació de Catalunya de la resta d'Espanya. I per què? Per dos motius fonamentals. El primer, per un motiu afectiu. Tothom, i jo, tinc amics, tinc familiars, tinc coneguts a la resta d'Espanya. I jo en ells no els considero estrangers, ni vull que ells em considerin a mi estranger. Per tant, nosaltres ens presentem amb aquesta voluntat de concòrdia, de convivència,
que és moment de sumar i no de restar, que és més el que ens uneix que no pas el que ens separa. El senyor Amorós només fa referència al que ens separa, però també s'ha de fer referència a tot el que ens uneix. I per tant ho vull posar de manifest sobre la taula, el que ens uneix amb la resta d'Espanya. És moment d'unir i no de dividir. La Unió Europea es diu Unió, no desunió europea. Per tant, amb aquest objectiu ens volem sumar amb la resta d'Espanya i sumar també amb la Unió Europea. No vull que em facin decidir entre si soc català o espanyol. Jo vull ser català i espanyol. La meva forma de ser espanyol és ser català i, per tant, ho vull seguir sent i que ningú em porti a la cruïlla d'haver de decidir entre una cosa o l'altra. Millorar el model de finançament? Absolutament. L'actual model de finançament, aquest que diuen alguns que tant ens castiga, va ser pactat per l'anterior govern tripartit, Partit Socialista de Catalunya, Esquerra Republicana, Iniciativa Verds, amb el govern Zapatero. El Partit Popular hi van votar en contra. És un model que les comunitats autònomes que aporten més, com pot ser València, com pot ser Catalunya, com pot ser Madrid, ens castiga. Per tant, hem de fer un millor model de finançament. Ara bé, jo crec que això, la millora d'un model de finançament, que al final és negociar, és pactar, és dialogar, és escoltar, no ens ha de portar equivocadament a trencar les nostres relacions centenàries i afectives i també comercials, econòmiques, socials i polítiques amb la resta d'Espanya. Perquè, torno a reiterar, és molt més el que ens uneix que no pas el que ens separa. En definitiva, al Partit Popular plantegem Catalunya sí, Espanya també. I junts sumem. Donem també la benvinguda a Oriol Beltran de Solidaritat, que acaba d'arribar. I tot i que el torn ja l'hem començat, Oriol, estàvem començant el primer, diguéssim, el primer bloc, que és sobre les relacions Catalunya-Espanya. Estàvem preguntant si té viabilitat l'actual model autonòmic. Una primera i curta intervenció sobre la posició de Solidaritat sobre aquesta qüestió. Bé, bon vespre, així tot de cop. Disculpeu el retard, però hi ha realment un col·lapse important al centre de Barcelona. Bé, el model autonòmic m'imagino que sí que té viabilitat per a Espanya, i a Espanya s'organitzaran com vulguin, i si es volen organitzar en comunitats autònomes doncs tenen tot el dret del món a fer-ho. El que no té viabilitat és que Catalunya formi part d'aquest model autonòmic per al nostre país. Ja hem intentat sortir-nos-en amb aquest model econòmic i la situació i la conclusió és que de 300.000 hem passat a 840.000 aturats en 2 anys, que patim un espoli fiscal sistemàtic entre el 8 i el 9% del producte interior brut, de 17.000 milions d'euros que se'n van a Espanya i que no tornen, i això no ho ha canviat cap dels anteriors 5 models de finançament i tampoc ho anava a canviar aquest nou intent de pacte fiscal del 6è model de finançament. No ho hem canviat amb 2 estatuts d'autonomia, el del 79 o el de l'any 2005, no s'ha canviat en cap de les vegades que s'ha intentat millorar la situació de Catalunya dins d'Espanya. Per tant, ha arribat el moment que abandonem aquest model autonòmic, que abandonem formar part d'aquest estat espanyol que no només vol desenvolupar aquest model en un sentit descentralitzador, sinó tot el contrari, el que va és cap a la regressió i cap al centralisme, i passem a declarar la independència i a constituir el nostre estat independent. És el que l'11 de setembre 2 milions de catalans i de catalanes clamaven i exigien als carrers del nostre país, i el que hem de fer ara, a partir del 25 de novembre, és fer-ho. És a dir, passar a desenvolupar un full de ruta per convocar el més aviat possible un referèndum sobre la independència i, atenció, quan l'estat espanyol bloquegi aquest referèndum d'independència, com ja van fer amb la consulta del Pai Barretge a Euskadi, passar a una declaració i fer una declaració formal d'independència des del Parlament de Catalunya. Gràcies. Jaume Collboni, del PSC. Moltes gràcies per haver-nos convidat i vull aprofitar per dir que em fa una especial il·lusió participar en el debat, no només perquè és el primer que fem en termes de debat estricte a unes hores que comenci la campanya, sinó perquè jo, com a soci que soc d'aquesta casa, normalment he participat des de la platea i és la primera vegada que em puc adreçar al públic. Mirin, jo crec que hem de fer un debat, tenint en compte que hi ha limitacions de temps, donant arguments. Jo he vingut amb la voluntat de fer un debat amb arguments, no és un míting, diguem-ne, l'Ateneu i el públic de l'Ateneu s'ho mereix, i per tant jo m'agradaria fer alguna consideració prèvia abans d'explicar concretament la nostra proposta en 3 paraules. Nosaltres som on som perquè hem decidit ser aquí. I ho hem decidit democràticament. La idea que
se'ns ha imposat un determinat model d'estat o que som fruit de no sé quantes desgràcies sobrevingudes, no és cert. Nosaltres tenim un estatut, que és el del 2006, votat majoritàriament pel poble català, entre els quals segurament molts dels que es troben en aquesta sala, fruit d'un acord de 3 forces polítiques, Convergència i Unió, Partit dels Socialistes de Catalunya, Iniciativa per Catalunya Verds, i és l'Estatut que està vigent perquè democràticament ho vam decidir. Primera consideració. Després es pot parlar de si aquest Estatut ha estat ben desenvolupat, mal desenvolupat o directament no ha estat desenvolupat, que és la crítica que nosaltres fem a l'actual govern. No ha estat desenvolupat, ni tan sols se l'ha mirat. Hem anat directament a la següent etapa, des de la perspectiva sobiranista, sense ni tan sols donar una oportunitat a l'Estatut vigent. Un Estatut que, d'altra banda, tampoc ha estat respectat per l'actual govern del Partit Popular. Com vostès sabran, el Partit Popular ha començat a legislar un seguit de drets, el qual ells anomenen reformes i que són autèntiques contrarreformes socials, que a més de ser lesives pel nostre model social, han suposat d'una forma constant invasions de competències i vulneració de l'Estatut. Reformes o contrarreformes que han comptat amb el suport de Convergència i Unió i que, a més, pensem que en l'àmbit competencial no han estat prou defensat. Per tant, primera consideració, som on som perquè hem decidit democràticament ser-hi. Podem fer un balanç positiu o negatiu, podem dir que es pot millorar, segurament no només es pot, s'haurà de millorar, perquè nosaltres ho vam dir quan vam governar, hem arribat a un punt, nosaltres anomenàvem de desafecció i segurament ara hem arribat a un punt de fatiga pel que fa al debat entre Catalunya i Espanya. La nostra solució, com vostès saben, és una solució federal. Federal vol dir 2 coses, bàsicament. Unió en llibertat, i per això defensem el dret a decidir, i vol dir unió en la diversitat. Som un partit federalista perquè hem defensat, com vostès saben, al llarg de la nostra trajectòria en democràcia, la construcció de l'Europa federal. Algú que defensa la construcció d'una Europa federal, com vol que no defensem la construcció d'una Espanya federal, que és l'estat al qual pertanyem en aquests moments i amb els quals, de forma, diguem-ne, jo crec que bastant indiscutible, tenim lligams de moltíssims tipus, personals, familiars, històrics, comercials, econòmics, etc. Si nosaltres volem la construcció d'aquesta Europa federal, d'unió en llibertat, d'unió en diversitat, com volen que no vulguem una Espanya federal? Però per seguir avançant en aquest procés de millora de l'autogovern i de millora d'unes relacions que és veritat que han tingut mancances, que és veritat que en alguns aspectes no han funcionat, i aquí jo ja m'avanço, faig l'autocrítica que em pertoqui com a representant d'un partit que ha governat Espanya i que ha governat Catalunya darrerament, això no vol dir que haguem de tirar, diguem-ne, tirar el nen per la finestra. El model s'ha esmentat abans, el model alemany, la Constitució alemanya, des de la seva promulgació el 1949 ha estat modificada 50 vegades. 50 vegades, des del 1949. La Constitució espanyola, segurament fruit de la transició i de la història del nostre país, doncs estava configurada com un text que era bastant intocable perquè se suposa que obria la caixa dels trons i que... Perdó que el talli, però hauria d'acabar la primera intervenció. Acabo. 50 vegades s'ha reformat la Constitució alemanya perquè són instruments de convivència d'un país. I això és el que ha de ser la Constitució espanyola, un instrument de convivència que s'ha d'adaptar als temps i a les demandes dels ciutadans i de les comunitats també nacionals, de les nacionalitats, com és el cas de Catalunya. Quina reforma volem? Ho sintetitzo en 4 R's. Una reforma que suposi el reconeixement del fet nacional de Catalunya com a nació de forma, diguem-ne, poc interpretable. Segona, regles clares. Qui té les competències, com les té, com les exerceix. Tercera, representació. Volem un Senat federal, és una proposta que ve en el programa del Partit Socialista Obrer Espanyol i en el nostre des de fa temps. Representació territorial clara, Senat federal. I quarta, recursos. Model fiscal de base federal, que vol dir respectant el principi d'ordinalitat i vol dir solidari amb el conjunt i respectuós amb l'esforç fiscal que fem els catalans. Per part de Convergència i Unió, Neus Munté, com vulgui.
Molt bona nit. Gràcies també a l'Ateneu per l'organització d'aquest debat i a tots vosaltres per la vostra assistència. A la pregunta de si és viable aquest model autonòmic, jo hauria de dir que no ho és, si el que volem és la pervivència de Catalunya com a nació. L'estat de les autonomies, tal com es va configurar en les darreres 3 dècades, està esgotat, i no només esgotat, sinó que s'ha revelat com un fracàs, pel que fa al doble objectiu que perseguia, que no era un altre que l'encaix de les nacionalitats històriques, per una banda, i després avançar cap a un estat plurinacional. En realitat el que tenim cada vegada més és un model més simètric, més homogeni, el que s'ha anomenat col·loquialment el cafè per a tothom. Un procés d'homogenització que s'accentua amb l'episodi, amb el procés també, de l'Estatut del 2006, se n'ha fet ja referència, amb una sentència que el nostre Estatut el desvirtua des del punt de vista de l'anul·lació i també de la interpretació. I evidencia que per part de l'Estat no hi ha una voluntat ferma d'aprofundir en el pacte constitucional com tampoc d'avançar cap a aquest estat plurinacional. La resposta davant d'això no pot ser la recentralització, que és una vella recepta, que l'hem provat, que l'hem patit, ja amb la LOAPA del Partit Socialista fa molts anys i després amb successives LOAPAs, i l'estem patint també darrerament amb el govern del Partit Popular. Una recentralització que el que fa és que anem pas a pas enrere amb el nostre autogovern, un autogovern que va costar molt de conquerir i també d'eixamplar i que ho vam fer entre tots, no és patrimoni de cap força política, sinó de totes i de la societat sencera. Pel que fa al federalisme, crec que no és creïble un federalisme que ja es proposa a Catalunya fa una pila d'anys, però que a l'altra banda, a l'Estat, no se'l creuen. Quina relació federal estem parlant? De Catalunya de tu a tu amb Espanya? És aquesta? O és de Catalunya amb la resta d'Espanya? No és ben bé el mateix i considerem que no és una proposta que respecti la diversitat ni que pugui ser respectar aquesta plurinacionalitat que tant volíem però que no ha estat possible dur a terme. Concretament, quina és la proposta que fa la meva federació de partits, Convergència i Unió? És l'estat propi. És l'estat propi que vol dir dues coses, clarament. Una sobirania fiscal, és a dir, que els recursos que ja generem, que ja puguem gestionar-los d'una manera completa, que els recursos que generem com a país no marxin i no retornin, per tant que puguem aturar aquesta fuita constant que és el dèficit fiscal, tenir estructures d'estat que permetin aplicar polítiques pròpies, polítiques en tots els àmbits, evidentment fiscals, però també industrials, però també laborals, però també culturals, també educatives. Necessitem per això la legitimitat a les urnes, abans s'ha comentat també per part d'un altre intervenent, legitimitat a les urnes per tal que el Parlament que en resulti i posteriorment el govern tingui una legitimitat important per avançar cap a la formulació d'aquest estat propi, amb un primer objectiu que és poder consultar, poder organitzar un referèndum per tal d'exercir el principal dret democràtic, que és la consulta, que és la capacitat dels ciutadans per manifestar quin és el futur i quina és exactament l'estructura d'estat que volem assolir. Es deia abans per part d'un dels membres d'aquesta taula, per part del senyor Coto, és que alguns volen fer-nos escollir. Això no és veritat, no volem fer escollir ningú. És Espanya la que hi ha escollit, és Espanya la que fa molt de temps que ha triat que vol ser una sola nació, la nació espanyola, i nosaltres aspirem a que es pugui contemplar la nació catalana amb tota la seva plenitud, començant per aquesta sobirania fiscal i a partir d'aquí puguem bastir les estructures d'estat i les polítiques adients per, en definitiva, poder viure millor, perquè estem convençuts que amb aquesta conformació de l'Estat podrem viure millor. Bé, no ho he dit al principi, la nostra idea era parlar d'entrada sobre aquesta qüestió i després sobre, evidentment, moltes altres. Estem consumint perillosament els minuts que havíem dedicat en aquest primer bloc només amb les primeres intervencions, però vaja, ens queden encara alguns minutets i com a mínim per aquesta banda, no sé si tu t'havien demanat la paraula, però a mi me l'han demanada ja més d'una vegada, el senyor Amorós, el senyor Cañas i la senyora Ribas en aquest ordre, o sigui que senyor Amorós... I a més d'aquest torn d'intervencions, nosaltres també el que volíem preguntar a tots els membres d'aquesta taula, des del Parlament de Catalunya, una majoria, abans que acabés el període de sessions, va decidir que en la propera legislatura probablement hi hauria una consulta a Catalunya per l'autodeterminació, una consulta per la independència. Veurem quina seria o quina no serà la pregunta sobre aquesta consulta. Fins i tot el president Artur Mas ha proposat que aquesta consulta es faci
tant si es dona permís per part del govern espanyol com si no es dona permís per part del govern espanyol. Sobre aquesta qüestió també voldríem que obrissin el torn de paraules. Doncs sí, havia demanat la paraula, però s'han dit idees molt suggerents de ser respostes i la pregunta que se'ns fa la respondrem amb una gran claredat. Esquerra Republicana estem per fer un referèndum d'independència i per aconseguir la independència abans de 2014 i estem per fer-ho sempre dins d'un principi de la democràcia, del dret a decidir i de la legalitat. Si s'escau, si la legalitat espanyola es queda curta, si s'escau de la legalitat internacional, que està per damunt, al principi, segons sentències de la Cort Internacional, estan per damunt de determinades lleis d'estats quan aquestes contradiuen el principi superior de democràcia i, per tant, de dret a decidir dels pobles. S'ha dit, i justament s'ha dit aquí davant d'un públic com el de l'Ateneu, que d'història en sap, que els catalans ja hem decidit democràticament on som. Home, escolti, els catalans democràticament fins ara mai hem pogut decidir entre totes les opcions. I això és rigorosament així des d'un punt de vista històric. Si anem a veure l'última vegada que vam tenir sobirania com a poble i, per tant, es podia decidir per qualsevol opció, aleshores no érem una democràcia, que era abans de 1714, però de 1714 cap aquí no hem tingut mai sobirania per decidir amb llibertat qualsevol opció. S'ha decidit dins uns marcs constrenyits que no ens reconeixen sobirania com a poble. Segona qüestió, home, quan algú planteja la solució al marc actual ha de passar per una reforma de la Constitució, per un mínim sentit de responsabilitat i de solidaritat amb el conjunt de catalans, abans de fer-los passar per un nou procés d'humiliació en minoria al Congrés de Diputats, sense cap suport previst a l'altra banda, abans de tornar a ser escarni, abans de tornar a tenir desgast, algú hauria de tenir alguna garantia d'èxit a l'altre costat. I per ara a l'altre costat no ha sortit cap federalista, des de l'àmbit de la política. Bé, sí, ja sé que heu tret el Miguel Ríos, que està molt bé, jo em vaig comprar un disco seu fa molts anys, molts i molts anys, però de l'àmbit de la política encara no ha sortit ningú. És més, l'altre dia em dèieu, i quan es triga a fer un estat federal? Doncs deuen ser 9 anys, com a mínim, perquè n'han estat 8 de seguit si no l'han fet. Per tant, no es poden plantejar propostes, entenc jo, que suposin, de nou, un procés d'humiliació, d'escarni, de càstig als catalans. Segona qüestió que volia dir, si em queda una miqueta. Sí, molt breu, perquè la paraula la tindrà el senyor Cañas. Sí, cap amb en Coto, no? Escolta, nosaltres, Coto, de vincles personals amb gent en altres punts de la geografia, més enllà de Catalunya, en tenim molts. A Espanya, per descomptat, molts, moltíssims. I a França, i a Dinamarca, i a molts llocs. Però és que no hem vingut aquí a parlar dels sentiments de cadascú, ni la identitat de cadascú. Això és lliure. I les societats madures, les identitats, són múltiples i són lliures de les persones. Hem vingut aquí a parlar de quina oferta política fem als ciutadans i de quin model d'organització. Els catalans de la Catalunya independent, per descomptat que es podran sentir espanyols si volen i mantenir els seus vincles. Només faltaria. Per part nostra, cap problema. Facin una proposta que sigui atractiva, perquè fins ara no l'han fet. I deixin estar els sentiments de la gent. Senyor Amorós. És atractiva per vostè, no tinc cap dubte. Senyor Coto, primer anava el senyor Cañas. Sí, yo coincido con Jaume Collboni, que yo pensaba que no era un mitin. Yo no tengo ningún problema en hacerlo, soy bastante ducho en mitinear, pero no pensaba que iba a ser un poco más racional y un poco más teórico, sobre todo por donde estamos. Veo que algunas de las intervenciones no han ido en esa línea. Me gustaría que convergiéramos en la acepción de los términos, siempre algo fundamental para que uno pueda mantener una discusión, un debate, un diálogo. Los términos tienen que significar lo mismo, si no es muy complicado. Claro, yo escucho a la gente hablar de federalismo y siempre digo, pues en la Wikipedia como mínimo podían acercarse, mirarlo. No digo ya tratados, digo en la Wikipedia. Porque el federalismo es otra cosa, O sea, me parece muy bien que alguien quiera la independencia, fenomenal. Desde luego, Ciudadanos no la quiere. No la quiere. Por sentimiento, por supuesto. O sea, eso de dejemos los sentimientos aparte, eso, señor Amorós, puede hacerlo sin ningún problema. Algunos no queremos dejarlo. Yo no puedo renunciar a mis sentimientos, ni quiero que mis conciudadanos renuncien a ellos, porque al señor Amorós o al señor Munté, es decir, a Esquerra o a Convergencia, o a quien se quiera sumar, les apetezca renunciar. Como no pido a nadie que renuncie a los suyos.
sobre los cuales construye su argumento político. Seductor, se ve. Bueno, a mí no me seduce en absoluto dividir una sociedad. A mí no me seduce en absoluto dividir a los amigos, porque hay un proceso de división y de ruptura que está ya produciéndose porque la gente se posiciona a favor de la independencia o no, cosa que es muy legítima. Pero eso ya está encima de la mesa y también divide. A mí no me parece seductor saber que vamos a salir de la Unión Europea, en absoluto. No me parece seductor los datos macroeconómicos de lo que significará tomar decisiones, que algunos venden Disneylandia o el cuento de la lechera, y algunos creo que con responsabilidad damos datos y argumentos. En resumen, a mí me gustaría que cuando se habla de independencia todo el mundo lo tiene muy claro, otra cosa es cómo se consiga, y yo no voy a entrar ahí porque no es que no me interese el debate, es que no voy a entrar en los argumentos que ha construido Convergencia para suspender esta legislatura. Pero sí que intentaremos seducir con un argumento. ¿Que el federalismo no es seductor? Hombre, ya sé que a la gente los atajos le encantan, como le encanta comer el McDonald's, pero a nosotros nos gusta otro tipo de comida, que se tarda más en elaborar, pero suele ser más saludable. Y se fundamenta en el diálogo. Claro que cuesta. A mí me parece muy lamentable que aquellos que hablan de federalismo durante 28 años que han gobernado, 26, no han movido nada. Y me parece muy bien que desde el 49... Acabo, la Constitución alemana se haya modificado 50 veces, pues que lo hubieran hecho. Y aquí es donde a mí me preocupan los rupturistas y los inmovilistas. Y claro que hay federalistas en el resto de España, pero no con el federalismo que se lanza desde aquí. Porque el federalismo, repito, es unión, la nación en los estados federales es una y la soberanía popular recae en el conjunto de los ciudadanos y no de los territorios de la federación. Repito, hay que leerse solo los manuales. Solo hay 2 estados federales que aceptan el derecho a decidir, Etiopía y Sudán. És el torn de la senyora Ribas, primer. Hi ha moltes coses a respondre, però com que a més ens heu fet una pregunta molt interessant, em sembla que em centraré en això. Només un aclariment, senyor Amorós. Hi ha un grup Izquierda Plural en el Congrés dels Diputats, l'únic grup espanyol que sí ha fet suport al dret a decidir i que està clarament declarat com a grup federalista i que ho defensa i ho demostra. Grup en el qual està Iniciativa Esquerra Unida, però també està la CHA, la Junta Aragonesista, o Izquierda Unida a nivell global, a nivell estatal. El procés que hem de fer és seriós i és emocionant i és il·lusionant. Un procés, però, que ha de ser molt, molt, molt seriós, tranquil i ben fet. I ben fet. I això és el que nosaltres estem plantejant ara com el repte principal per a aquestes eleccions. El que és més important a partir del dia 25 és com plantegem arribar a fer aquesta consulta a la nostra ciutadania. Dir que es farà dins de la Constitució, doncs ho podem dir, però és enganyar una mica a la ciutadania, perquè serà difícil que ho aconseguim dins de la propera legislatura, que canviïn la Constitució perquè ho puguem fer. Ho intentarem, no pas que canviïn la Constitució, sinó que hi hagi un pacte, igual que han fet Escòcia i Anglaterra. Per què no ho podem fer també aquí? Ho intentarem. Sigui com sigui d'una forma o sigui d'una altra, per nosaltres l'essencial és que es consulti a la ciutadania. Això és democràcia, simplement democràcia. És la gent de Catalunya qui ha de dir què volem ser. I ho hem de poder fer amb un procés que permeti parlar a tothom, que permeti que ningú se senti exclòs, que permeti que sigui des dels sentiments, sigui des de la raó, sigui des de la butxaca, cadascú expliqui els seus arguments, els seus dubtes, i puguem estar fent-nos el nostre propi esperit crític, cadascú i cadascuna de nosaltres, i arribar a un moment en què haguem de fer una votació i sapiguem clarament què ens interessa a cadascú i a cadascuna de nosaltres. Això és un procés il·lusionant. Breument, i continuarà el senyor Coto. Collboni. Doncs esquemàtic. Això és un procés il·lusionant no només per aquest tema, què volem ser en relació amb Espanya, sinó perquè ens obre un procés constituent de país i hem d'estar parlant de quin model de país volem. I aquí parlarem del que parlarem en els següents punts, de quin model social de país volem, de quin model territorial de país volem, de quin model democràtic de país volem. Això segurament és encara més il·lusionant que la relació que volem establir amb Espanya o amb Europa. Senyor Coto. Gràcies. Convergència i Unió, quan estava a l'oposició, fa 2 anys, perquè 2 anys després ha decidit convocar eleccions, quan tenia un mandat parlamentari de 4 anys, doncs culpava de tots els problemes de Catalunya el senyor Montilla. En aquell moment no era la culpa de la resta d'Espanya, era del senyor Montilla i del tripartit. Quan han arribat al govern i les coses van pitjor, hi ha més atur, hi ha més dificultats, ara la culpa és de la resta d'espanyols. Sempre la culpa és de tothom, excepte
del senyor Artur Mas, que pel que sembla ho fa tot bé, com diu Convergència i Unió contínuament. Per tant, nosaltres, el senyor Artur Mas, per exemple, a la manifestació separatista el dia següent va dir una frase que a mi m'espanta. Va dir: la millor gent de Catalunya és la que estava a la manifestació separatista de l'11 de setembre. Doncs bé, nosaltres, jo per no ser en aquella manifestació, per sentir-me català i espanyol, per no haver de renunciar a sentir-me espanyol ni europeu, jo no deixo de ser menys català que un altre, ni passo a ser català a segona. Tot el contrari, soc tan català com qualsevol altre que es senti separatista i que no vulgui compartir Catalunya amb la resta d'Espanya. Senyor Coto, ens agradaria també que responguessin una mica a la pregunta que s'ha fet també. És possible fer una consulta amb l'acord del govern espanyol des de Catalunya o és possible fer una consulta sense l'acord del govern espanyol? Recordo també que tenim previst parlar de més coses i ja estem exhaurint el temps del primer bloc, és a dir, que els demano brevetat. Molt bé. Primer, qui llegeix la Constitució, que és la llei de lleis, llei aprovada pels catalans amb més percentatge que la mitjana espanyola, doncs estableix que qui pot establir i autoritzar un referèndum són les Corts Generals. En aquest cas s'hauria de fer una reforma constitucional. Per tant, nosaltres, dins la legalitat, evidentment, que estem oberts a que es faci qualsevol tipus de procés dins la legalitat. Evidentment, a mi no em poden demanar com a Partit Popular que els diputats del Partit Popular al Congrés dels Diputats acceptem que s'iniciï el procés de separació de Catalunya de la resta d'Espanya, perquè, torno a reiterar, jo em sento català i espanyol i no vull que em facin decidir entre ser català i espanyol. I després vull posar de manifest que és molt més el que ens uneix que el que ens separa. I ho comentava abans, però vull posar-ho en fets. Avui, jo estic parlant en català, però tenim una llengua comuna, que és el castellà, que avui, per exemple, als Estats Units, a Nova York, el debat municipal és si el castellà és o no llengua cooficial amb l'anglès, sent ja cooficial i podent dirigir l'administració a Washington en castellà. Que Espanya ha estat capaç de fer grans coses junts, els Jocs Olímpics de l'any 92, 4 exposicions universals en 150 anys, 2 a Barcelona, una a Sevilla, una a Saragossa. A nivell esportiu, la selecció espanyola de futbol, per exemple, és el millor exemple que tots junts fem molt més que separats. I per tant és aquest l'esperit... Sí, i per tant és aquest, si em permeten, és aquest, sé que a molts els molesta, sobretot els separatistes que quan anem tots junts guanyem, però és aquesta la realitat. Per tant, la millor Catalunya la fem tots els catalans i no crec que haguem de dividir, separar i diferenciar entre catalans de primera i catalans de segona com fa el senyor Artur Mas. Senyor Collboni. Bé, la resposta és sí. Sí com? Sí com, exacte. Miri, som aquí democràticament, perquè democràticament un president d'un govern ha decidit escurçar una legislatura, la més curta de la història de Catalunya, per iniciar un procés que no ens acaba d'explicar en què consisteix. Jo estava al dia del Parlament quan el president Mas va decidir dissoldre la cambra i va fer un discurs molt èpic i ens va començar a parlar de que més o menys començàvem a entendre que es farien unes menes d'estructures d'estat, després hem sabut que es tractava d'unes interdependències, de sobiranies compartides amb Europa, però amb Espanya no apareix en cap moment en el discurs. En fi, hem iniciat un camí o un viatge pel qual ens han fet comprar uns bitllets a un avió que hem de pujar, que hem pujat ja, que no sabem si té benzina, que no sabem molt bé qui l'està pilotant, i que sobretot no sabem on ens porta. Perquè quan un parla del procés, dret a decidir, principi democràtic, nosaltres estem d'acord. Fixi's, Puerto Rico ha votat una consulta no vinculant, que per cert ha guanyat el discurs, si em permeten, unionista, per un 61%, ha deixat, o deixarà, o pot deixar de ser un estat lliure associat per passar a ser un estat de la Unió més. I ho han fet amb una consulta no vinculant, legal, i ara el Congrés dels Estats Units ha de prendre una decisió. Bé, és una fórmula. La nostra prioritat és la reforma constitucional, la dels socialistes, i és el que nosaltres impulsarem. Si hi ha una majoria del Parlament de Catalunya que proposa una consulta legal, clara, nosaltres estarem d'acord, ho hem dit. Ja estarem d'acord. Per què? Perquè nosaltres per aquest procés defensem 3 principis. Que creiem de sentir breument, sisplau. Que diré molt breument i que ens sembla que són els més raonables. Donades les circumstàncies ja poden veure que a Catalunya tenim un mapa polític molt divers i que ha sortit moltes vegades, potser masses, alguns sentiments que a vegades és millor que intentem canalitzar positivament. 3 principis. Diàleg per buscar un acord i amb una ratificació democràtica.
Aquests són els 3 principis que per nosaltres hauria de portar aquest procés. I per acabar, amb claredat. Això és molt seriós, Això és molt seriós. Hi ha partits que, vostès ho han pogut escoltar, són molt clars. Volem això, volem allò. I hi ha d'altres que no acabem de saber què volen. Hi ha alguns que diuen que ho decideixi la gent, jo no tinc cap proposta, que és bastant curiós, tenint en compte que el programa electoral hauria de portar una proposta concreta, i hi ha d'altres que juguen a una ambigüitat que nosaltres considerem perillosa. Senyora Munté. A la pregunta de la consulta sí, la consulta serà legal perquè estarà presidida pel millor esperit democràtic i serà legal tant si es fes en l'àmbit de la legalitat espanyola, cosa difícil, a mi m'agradaria pensar que podem comparar-nos a la Gran Bretanya, on hi ha hagut un primer ministre que no li ha tremolat la mà a l'hora de prendre el te i al mateix temps posar-se d'acord o acceptar la voluntat, en aquest cas d'Escòcia, de realitzar un referèndum per la seva autodeterminació. Si no, la legalitat serà catalana, perquè la podem construir des d'aquí, ho ha dit abans el company d'Esquerra Republicana, o haurem de recórrer a la legalitat internacional. A partir d'aquí, comentaris que han anat sortint i intentaré també ser molt breu. Sí, sisplau. Diàleg. Els que fan grans al·legacions al diàleg, i no ho dic pel company Collboni, que fa un moment parlava de diàleg, són els mateixos que ataquen constantment la llengua catalana. És curiós apel·lar al diàleg i atacar la principal eina d'aquest diàleg, o que constantment es volen i s'extralimiten amb les competències de l'Estat, o els que posen sobre la taula tot tipus d'insult cap a les persones democràticament escollides, començant pel president de la Generalitat, o que afegeixen dramatisme en una situació que no té cap dramatisme. El dramatisme el creen ells, el dramatisme quan parlen d'allò que ningú més parla, que són les fronteres, que són els trencaments, que són el fet d'haver de renunciar a no sé què. No ha de renunciar ningú absolutament a res. És Espanya, és l'estat espanyol, qui fa molt de temps ha renunciat a que Catalunya i els catalans es sentin còmodes en l'encaix d'un estat que es volia plurinacional i que ha estat tot menys respectuós amb les nacionalitats i amb les regions i amb els sentiments d'aquells que no sentim un sentiment estrictament espanyol, però que el respectem o que el sentim o que el senten amb una altra intensitat. I acabo. Senyor Coto, vostè parlava fa un moment de la convocatòria d'eleccions anticipada per part del senyor Mas. Ho va fer precisament perquè un senyor que exhibeix molt diàleg, que es diu president de l'estat espanyol, senyor Rajoy, va donar un cop de porta a la proposta i a les aspiracions d'una part importantíssima, d'una majoria molt qualificada del Parlament de Catalunya i també a allò que era un sentiment i una decisió molt generalitzada de la societat civil, de les entitats, dels sindicats, del món empresarial de Catalunya, que era aquell pacte fiscal a la línia del concert econòmic. Ningú obliga a renunciar sobre res. Vostè toca el tema de la llengua i això és molt perillós i és molt irresponsable. Des de Convergència i Unió s'ha dit de manera molt clara, i no només Convergència i Unió, moltes altres forces polítiques, però tinc molt present el missatge també molt nítid que en aquest sentit dona Esquerra Republicana de la garantia, d'absoluta garantia de la llengua castellana, que s'ha dit moltes vegades, i ho va dir el president Mas en aquest discurs que comentava fa un moment el senyor Collboni. Si us sembla bé, sobre el tema de la llengua avançarem més endavant. En el bloc de la cultura. Si hi ha temps. Molt bé, no, acabo la frase. Acabi i li donem la paraula al senyor Beltrán. Perfecte, acabo la frase. En aquest discurs que esmentava el senyor Collboni, que ell recorda del dia que el president Mas va dissoldre el Parlament, ell va fer expressa referència al castellà com a patrimoni també de Catalunya, lamentant que, en canvi, el català no hagi estat considerat mai patrimoni de l'Estat. Gràcies. Senyor Beltrán. Sí, moltes gràcies. Nosaltres també pensem que aquest procés està mancat de claredat i, de fet, la nostra proposta política de cara al 25 de novembre és donar-li claredat. La resolució que va aprovar el Parlament de Catalunya tenia elements clars d'ambigüitat, parlava d'una consulta prioritàriament la propera legislatura, per tant no s'aclaria que fos exactament la propera legislatura, i no especificava sobre quin tema. I aquesta és una qüestió absolutament fonamental. És a dir, el que nosaltres proposarem en el proper Parlament de Catalunya és un referèndum d'independència, que és el que han convocat a Escòcia. I aquí no se'ns està explicant, per part d'algunes formacions polítiques, sobre què volen consultar, sobre què anem a preguntar al poble de Catalunya. Fins i tot s'ha dit, bé, si el govern espanyol fa alguna proposta, també la sotmetrem a consulta. Aquí s'ha de ser més seriós. Anem a fer una consulta sobre la independència i per la independència, sí o no. Jo m'he mirat la Viquipèdia, que abans es parlava aquí.
no existeix l'entrada a estat propi. No sé si ara en els propers dies l'acabaran d'escriure. A la Viquipèdia hi ha estat independent. És l'entrada que hi ha i és el que entén el món. Això de l'estat propi que es comentava aquí és sobirania fiscal i és la possibilitat de fer una consulta? Doncs no. Un estat independent és formar part de les Nacions Unides com formen la resta d'estats. I la qüestió del referèndum legal. Miri, l'estat espanyol no permetrà aquesta consulta. I no podem enganyar la gent i no li podem dir que aquesta consulta es pot fer si la bloqueja l'estat espanyol, perquè l'administració electoral la té l'estat espanyol. Si no ha permès votar 150.000 catalans a l'exterior, l'estat espanyol. No es pot fer una consulta fora en aquest moment de l'administració electoral espanyola. El que sí que es pot fer, segons el dret internacional, és fer una declaració d'independència des del Parlament de Catalunya i construir llavors una pròpia legalitat. I a partir d'aquí passes tu, amb una declaració d'independència, a controlar una administració electoral. I no podem deixar en mans de l'estat espanyol si ens deixa o no ens deixa fer la consulta, com diu el PSC. No, és que només si és legal i si és d'acord amb l'estat espanyol es pot fer. Bé, això és com dir-li encara a les dones que es volen divorciar del seu marit maltractador que només si el marit signa i dona permís es poden divorciar. Escolti, que ja som grandets. És a dir, si volem fer... És a dir, aquí el que estem parlant és que si Catalunya vol fer un procés d'independència, el farà. Si és d'acord amb l'estat espanyol, millor. Si no, el farem unilateralment. Com no es pot fer a través d'una consulta si l'estat espanyol bloqueja perquè té l'administració electoral i té el jutge, i té els secretaris d'Ajuntament, llavors hem d'anar a un procés de declaració d'independència com ha fet la República Txeca, com ha fet Eslovàquia, com ha fet Kosovo i com ha reconegut com a legítim el Tribunal Internacional de l'Haia. I això és un procés clar que entén el món. La resta d'ambigüitats que ens encanta d'explicar en la política catalana no ens estan entenent i no sabem exactament de què estem parlant amb molts dels conceptes que a vegades s'estan posant sobre la taula. Aquí s'han parlat de diferents punts. Nosaltres també volíem fer-los, arran de tot això, 3 preguntes diferents a veure com ho podem sintetitzar tot. Per una banda, s'ha parlat del Regne Unit i d'Escòcia. Evidentment, també són processos diferents, però són processos sobiranistes que s'estan produint. Una de les preguntes és, la democràcia a l'estat espanyol actualment és feble? Això per una banda. La segona pregunta que els hi volem fer també és necessari que Catalunya es mantingui dins de la Unió Europea? O potser, tal com està el context econòmic, Catalunya es podria, una possible Catalunya independent, podria ser un estat que no fos dins de la Unió Europea com ho poden ser ara mateix altres estats i que viablement, econòmicament, els hi surt bé. I en tercer lloc, respecte al federalisme, qui hi ha a l'altra banda a l'estat espanyol que accepti o que vulgui obrir aquest procés federal? Aquestes 3 preguntes breus. Només per afegir la quadratura del cercle, jo ja directament, estem en el temps que havíem pensat per altres temes, per tant amb això sí que els demano especial brevetat, una mica fent un recompte del temps que portem, especialment el senyor Collboni i la senyora Munté, que són els que porten una miqueta més de temps que els altres, per tant, doncs, com vulguin. Sembla que abans la senyora Ribas m'havia demanat la paraula la primera. Sí, hi havia, sobretot per una al·lusió per part del senyor Collboni, que venia a dir que som indefinits, si de cas, perquè el que diem és que consultem a la ciutadania. Jo em plantejo seriosament si no és una mica poc democràtic pensar que consultar a la ciutadania és ser indefinit, però li recordo la meva primera intervenció en què hem explicat clarament quin és el nostre projecte d'estat. Nosaltres defensem, surti o no surti a la Viquipèdia, un estat propi, si volen un estat sobirà, igual així si surt a la Viquipèdia, que com a sobirà decidim la nostra relació amb Espanya, si és possible, i si no, amb Europa. I ja responc a alguna d'aquestes qüestions que se'ns plantejaven perquè hi lliguen perfectament. Qui hi ha a l'altre costat que sigui federalista? N'hi ha. Ens costa molt que surtin de l'armari, per dir-ho així. Clar, però creiem que n'hi ha, però és que mirem 2 o 3 anys enrere a Catalunya. Estàvem tan clarament decidits i madurs per fer un procés com el que anem a encetar segurament a partir del 26? No creiem que també a Espanya la ciutadania, que no el Partit Popular recentralitzador o el PSOE que li fa el joc, o almenys alguns elements del PSOE que li fan el joc a la resta d'Espanya, no creiem que hi pot haver ciutadania a la resta d'Espanya que també en aquest procés que, recordem, no serà curt per molt que el fem en la propera legislatura, prendrà un temps, i ha de ser seriós, i ha de ser tranquil, no creiem que quan ens vegin seriosament plantejant-nos això potser reaccionaran?
No podem mantenir la porta oberta que si reaccionen podríem parlar-ne sobiranament com a iguals? Això és el que estem dient nosaltres. Un estat sobirà. Brevetat. Que puguem parlar com a iguals amb els altres. Tenia la paraula el senyor Cañas i després el senyor Coto. L'havia demanat. Como no espero aplausos, seguiré con la línea de la razón. Es decir, yo es que hay gente que sigue confundiendo lo federal con lo confederal y vamos, y más allá. Es decir, yo en estas cosas siempre estoy muy de acuerdo con el señor Uriel Beltrán, porque es el único que habla claro de la claridad del independentismo. Es decir, los que planteen convocar un referéndum de autodeterminación, porque eso de la consulta de derecho a decidir es un invento, es que no existe. De hecho, decidir es una palabra que se inventó Ibarretxe, de verdad. La autodeterminación es para las colonias, entonces es otra cosa. Entonces lo que dice, y es cierto, es una declaración unilateral a lo Kosovo. Oye, pues que se puede hacer, vamos, yo los veo perfectamente capaces de hacerlo, ¿eh? O sea, no tengo ninguna duda de que el modelo kosovar será el modelo a seguir. Pero claro, eso tiene un problema. Yo quiero recordar que aquí todo avanza muy rápido. Tenemos una especie de metabolismo hiperactivo, porque hace un mes no saldríamos de la Unión Europea, pero ni en broma. Eso era el discurs de la por. Discurs de la por, deien. Ahora ya se plantea con absoluta normalidad, no le voy a decir con frivolidad, pero con normalidad. Frivolidad, desde luego, si uno tiene una empresa o tiene negocio puesto en Cataluña. Aquí hago esta pequeña digresión. No, pero nos saldremos de la Unión Europea. Como Suiza, sí, vamos, somos clavaicos a Suiza. Idénticos, vamos. Tenemos una cara de suizos todos aquí. Y tenemos unos bancos que se dedican a drenar recursos del resto del mundo como paraíso fiscal. Aquí tenemos una economía que depende íntimamente en su 50% del resto de España, el 50% del resto del mundo, y la seguridad jurídica de las empresas lo otorga está en la Unión Europea. Y aquellos que decidan ser esa Unión Europea tienen que asumir el coste y explicarlo a los ciudadanos. Un coste terrible para las empresas y para el empleo. Y decirlo así con esta normalidad, no, saldremos y no pasará nada. Sí que pasarán cosas, pasarán muy serias. Repito, y sí, espero que alguien me refute, solo hay dos países en el mundo que aceptan el derecho a decidir, Sudán y Etiopía. Sí, hombre, no hay ningún problema. Estoy dispuesto a aceptar que alguien me demuestre lo contrario. Que me demuestre lo contrario. Como tal, incorporado en sus constituciones. En el torn d'intervencions finals potser ho podrem fer. Incorporado en sus constituciones. Solo lo tenían, y ahora voy a hacer, no tengo espíritu pero lo tenían la Unión Soviética y las repúblicas yugoslavas. No sé, yo también es un modelo a seguir. Supongo que el kosovar y de la Yugoslavia debe ser el de algunos. El de Ciutadans, desde luego, no. Gràcies. Té la paraula el senyor Coto i després el senyor Moró, si us plau. Com ha dit? Perdona, com ha dit? Com ha dit? Home, quan em diuen que deixi el whisky, sí. En un entorn com aquest, sí. Els agrairíem, sobretot, respecte tant per part dels membres de la taula com per part també del públic, perquè aquí pugui haver un debat amè, excitat, però sobretot dins de la correcció. Si el to és aquest, no tinc cap problema en marxar de la taula. Dins de la correcció, tots estarem molt a gust. Senyor Coto? Sí. Home, jo crec que l'Ateneu, si algú s'ha caracteritzat és pel respecte, i crec que en aquest cas aquest comentari que s'ha fet des del públic a mi no em sembla en absolut adequat i crec que és absolutament desproporcionat, intolerable i el censuro absolutament. Primer, nosaltres defensem el Partit Popular davant el dret a decidir o el dret a separar que planteja el senyor Artur Mas, el dret a saber. Volem saber què passarà amb una Catalunya separada de la resta d'Espanya i de la Unió Europea. Els tractats són molt clars. L'article 49 de la Unió Europea ho diu molt clarament. Ho ha dit la senyora Reding, vicepresidenta de la Comissió, ho ha dit el senyor Barroso, president de la Comissió Europea. Continuem el debat. Continuem. Al senyor que ha fet el comentari, doncs home, podria per a mi demanar disculpes, per mi que ha aconseguit que una força política que està al Parlament no hi sigui. Dit això. Senyor Coto, li agrairíem també que des de la taula
em sembla que ha quedat prou clar que demanem respecte i demanem que la gent del públic sigui respectuosa, com també els membres que esteu asseguts en aquesta taula. Continuem el debat? Sí, com he comentat, els tractats, l'article 49 del Tractat de Funcionament de la Unió Europea diu molt clarament, ho ha dit la senyora Barroso, president de la Comissió Europea, ho ha dit la senyora Reding, ho ha dit el senyor Almunia, ho ha dit inclús el president de la Comissió d'Exteriors del Congrés dels Diputats, que és el senyor Duran i Lleida, que una Catalunya separada d'Espanya quedaria fora de la Unió Europea. Inclús ho ha admès el senyor Artur Mas. Jo aquí porto un teletip d'Europa Press on ho diu molt clarament: Mas admite que una Catalunya independiente estaria fora de la Unió Europea. Per tant, nosaltres plantegem el dret a saber. I crec que els catalans mereixen saber, abans de votar el 25 de novembre, els costos i conseqüències de la separació. Què passarà sortint de la Unió Europea i de l'euro? Què passaria amb les pensions dels nostres avis? Què passaria amb la... Sí, el dret a saber. Potser vostès no tenen aquest... Potser jo demanaria respecte, clar. Sí, això anava a dir, és a dir, m'agrada molt que sigui viu, però sobretot deixem intervenir els representants polítics, en aquest cas el del Partit Popular. Què passaria amb l'efecte frontera? Jo soc de l'Empordà, de la Figueres, i els comerciants de l'Empordà tenen molta més relacions econòmiques. Silenci, sisplau. Els comerciants de l'Empordà tenen moltes més relacions econòmiques amb la resta d'Espanya que no passa en França, tot i tenir França molt més a prop que altres zones de la resta d'Espanya. Per tant, què passa amb l'efecte frontera? El posar fronteres amb Aragó, amb València, amb Balears. Què passa amb les relacions comercials? Sigui breu, I ja 30 segons. I per això, al Partit Popular hem demanat un debat monotemàtic sobre els costos i conseqüències de separació amb la nostra presidenta Alicia Camacho amb el senyor Artur Mas. A dia d'avui el senyor Artur Mas encara no ha contestat si vol fer aquest debat monotemàtic sobre costos i conseqüències de separació. Per tant, dret a saber davant uns que només ens plantegen el dret a separar. Gràcies, senyor Amorós. Sí, jo li he demanat... Abans un comentari. Jo tampoc em sembla afortunat el comentari que s'ha fet, però si haguéssim de marxar pels comentaris que hem de sentir, diguéssim que això ho portem una mica en la nòmina i hauríem hagut de marxar d'Espanya com 50 vegades. Quedi clar que no em sembla bé. Girem full del comentari, sisplau. Girem full, però també, en fi, és a dir, escolta'm, nosaltres, els independentistes, no hem sigut majoria durant molts anys. Durant molts anys hem portat la nostra proposta d'independència i no érem majoria. I no per això muntàvem un conflicte, ni pensàvem que la situació que debatre la nostra proposta era conflictiu. No, no érem majoria i escolta, i aguantàvem. Hi havia uns senyors que eren autonomistes i ja els criticàvem i els intentàvem convèncer. Finalment n'hem convençut uns quants, bastants, tirant a molts, som majoria. Per tant, demanem l'actitud als altres la mateixa que hem tingut nosaltres. Nosaltres hem respectat la majoria durant molts anys. Ara, si hi ha una majoria que és independentista, escolti, no cal pensar ni parlar de què conflicte, etc. En una societat madura i democràtica tot es pot parlar. El que no pot ser és que es digui, mira, no podem debatre sobre si estem a favor de l'escola concertada o l'escola pública perquè això genera divisió. No fotem. Tenim dret a debatre qualsevol cosa i acceptar el que diu la majoria i respectar la minoria, per descomptat. Per tant, demano una actitud democràtica a tothom. Segona qüestió. Hem vingut aquí a sentir dos discursos de la por, no? Un de la incertesa del camí, no? I clar, tu ho deies, Jaume, no? Com puja aquest autobús i amb quina benzina va. Perdona, i un procés de reforma de Constitució espanyola, tens alguna certesa? Tens alguna garantia que porta a algun lloc? Pots dir-nos si hi ha una mínima possibilitat d'èxit? O vol dir tornar a passar una altra vegada per l'adreçador los catalanes piden algo distinto, etc. No demanem un tracte diferenciat ni una simetria ni res per l'estil. Demanem ser un poble com qualsevol altre en un procés que és legal internacionalment, repeteixo. Per cert, s'ha demanat algun exemple d'aplicació de l'autodeterminació, n'hi ha un de ben recent, al Quebec, em sorprèn que algú no el conegui, però en tot cas n'hi ha un de ben recent. Demanem una cosa normal, legal, tan normal, fixa't tu, que en els darrers 100 anys ho han fet 29 estats dels 50 que hi ha a la Unió Europa, és a dir, més de la meitat, i tots estan ben contents, no n'hi ha cap que hagi fet marxa enrere. Ho torno a dir, estem en temps ja no de descompte, no? Estem ja a la pròrroga i a tanda de penals, sobre el que volíem explicar el del següent bloc, però per justícia, el senyor Munté i el senyor Collboni, si no tenen res a dir en aquesta qüestió o podem passar al bloc perfectament? Sí, però tremendament breu,
Sintètica. La pregunta de si l'estat espanyol té una salut democràtica feble, jo diria que des del moment en què els seus governs abans i ara són escollits a les urnes, evidentment que hi ha salut democràtica, altra cosa seria les característiques d'aquesta salut. Però en tot cas el que a mi sí que em sembla és que hi ha por als processos democràtics com el que aquí hem iniciat. És un estat democràtic, no puc pensar altra cosa, però té por a segons quins processos democràtics. La Catalunya dins de la comunitat, dins d'Europa, per descomptat que sí, el senyor Coto es queda amb el titular, segueixi llegint, clar que es quedaria dins de la Unió Europea una Catalunya independent per molts motius, per motius estratègics, per motius de dret internacional, per motius, si es vol, funcionals, igual que hi ha tantes i tantes persones que arriben a la convicció que volem un estat propi o la independència, també ho sabem dir, també sabem dir independència, des d'un punt de vista funcional. I acabo, jo no sé si estat propi està o no a la Wikipedia, tampoc sé si ho està majoria social, però hi ha una majoria social que està d'acord amb canviar les regles del joc. Abans les fiscals, es va veure amb el pacte fiscal, i ara des d'un punt de vista nacional. El que estic convençuda és que no hi ha una majoria social a l'altra banda, a 600 quilòmetres d'aquí, per dir-ho d'alguna manera, en favor del federalisme. Aquestes, com deien, seran unes... Telegràficament. Sí, senyor Collboni, ja li treia la paraula abans d'hora. Telegràficament, jo en termes generals estic d'acord amb el que acaba de dir la senyora Moner pel que fa a la feblesa democràtica de l'Estat. I també vull recordar que efectivament són governs legítimament escollits i que a més es dona la paradoxa, si m'ho permeten, que a Catalunya les eleccions que tenen més participació, i com a mínim des que hi ha democràcia des de l'any 77, són justament les eleccions generals, les eleccions a les Corts Espanyoles. Són les que tenen més participació per part del poble de Catalunya. Primera consideració. Segona, miri, jo amb el tema de Catalunya dins de la Unió Europea demanaria una mica més de rigor per part de tothom. I jo no vull fer una asseveració rotunda de sí o no. No ho sé. I és veritat que els tractats internacionals vigents diuen el que diuen. I, home, l'honestedat intel·lectual per part d'aquells que estan reptant en aquests moments o estan proposant un camí que nosaltres considerem que no està aclarit, i la prova és el debat que hi ha sobre la Unió Europea, doncs, home, exigiria un pèl menys de contundència a l'hora de fer segons quines asseveracions. Per tant, amb els tractats actuals és evident que no. És impossible? Tampoc. És evident que no és impossible. Si hi ha una voluntat, hi ha diàleg i pacte entre els estats, perquè, com vostè sap, ha de tenir un reconeixement, si es produís aquest cas, per part del conjunt dels estats. Però jo demanaria que no es fos tan contundent. Amb la legislació vigent, amb els tractats internacionals vigents, no és possible. És impossible? Jo tampoc estic segur que sigui impossible. I, per tant, siguem una mica més honestos des del punt de vista intel·lectual. Federalisme, miri, la voluntat de federar-se efectivament ha de ser de tot el conjunt i no només d'una part. Diuen, el procés de reforma constitucional és molt difícil? Sí. Però hi ha un camí, hi ha una proposta, hi haurà unes majories o no que ho determinaran. El que jo crec que és molt més incert i molt més difícil és l'altre camí, que tampoc se'ns defineix, per cert, sobretot per part del grup majoritari, que és qui sembla que proposa el debat i sembla que, segons diuen les enquestes, ho haurà de liderar en un futur, quins són els passos, les passes concretes d'aquest procés. Bé, ara mateix és aproximadament 8:45. Ens queden 3 quarts d'hora perquè serem tremendament puntuals. Faltava jo, Home, no, democràcia La n'hi ha tota intentem, la del que hi món. hagi democràcia. Ens demana la Democràcia paraula n'hi ha tota la del breument, món. senyor Sí, Beltran. molt breument, però entenc que hem de tenir tots els mateixos torns. Parlar una qüestió sobre la Unió Europea. Només una cosa, en minuts, si fa no fa, no anem massa No, llunyats. és un minut només. Respecte a la Unió Europea, acaba de sortir un informe del Parlament britànic que assegura que Escòcia es quedarà dins de la Unió Europea en cas d'independència. I aquí realment sap greu que els més abrandats, evidentment, són els espanyols, fent el discurs de la por que quedarem fora de la Unió Europea, però també dol que hi hagi líders en el catalanisme que utilitzin aquest espantall per veure si comencem a minorar les ànsies independentistes de l'11 de setembre. La Unió Europea no contempla l'eventualitat d'una ampliació interna. Quan parla que es necessita la unanimitat és perquè un nou territori fora de la Unió Europea, uns ciutadans de fora de la Unió Europea i un estat de fora de la Unió Europea s'incorpori, no un territori que ja forma part de la Unió Europea amb uns ciutadans que ja formen part de la Unió Europea. Com tampoc contemplava la reunificació d'Alemanya. Oi que els tractats de la Unió Europea no contemplaven la reunificació d'Alemanya i quan es va reunificar Alemanya automàticament van continuar tots els alemanys
i es van incorporar els de la República Democràtica Alemanya a la Unió Europea. Per tant, aquest espantall, aviam si l'aturem ja, perquè la Unió Europea, recordem-ho, és un mercat. És fonamentalment un mercat comú. I hi ha algun mercat del món que vulgui perdre 7,5 milions de consumidors amb una de les rendes per càpita més altes d'Europa? Cap país del món vol deixar de vendre els seus productes a Catalunya. Si estan encantats els alemanys, els francesos, les seves indústries. I la Unió Europea és fonamentalment un mercat. I els mercats no volen perdre ni territoris ni ciutadans. Moltes gràcies. Passarem al segon bloc. Com dèiem, aquestes eleccions no només, tot i que sembla que sí, estan marcades per tota la qüestió d'una consulta sí o no, pel model d'estat, pel model autonòmic, sinó que hem de tenir en compte que han passat 2 anys des de les darreres eleccions al Parlament de Catalunya i en aquests 2 anys són 2 anys de greu i forta crisi econòmica, on s'ha vist de tot. Han estat 2 anys de retallades, també, per part tant del govern espanyol com per part del govern de Catalunya, i han estat 2 anys d'ajustos importants econòmics. Nosaltres voldríem preguntar, també breument, a cada un dels representants polítics que hi ha en aquesta taula, quines són les principals propostes, els remeis, diguéssim, per poder sortir d'aquesta crisi des d'un punt de vista social. En aquest cas comença Neus Munté, comencem al revés, Convergència i Unió. Perfecte. Molt bé, doncs sobre la crisi econòmica i les seves conseqüències, clarament els efectes d'aquesta crisi econòmica, ho sabem tots, han estat sobre el mercat de treball, claríssimament, amb la davallada dels nivells d'ocupació, l'increment de l'atur, altíssim, i sobre la societat en general, amb un augment del risc d'exclusió social. Quina és la prioritat ara? Doncs serà, també ho ha volgut ser amb moltes condicions adverses enfront, doncs aturar aquest procés de destrucció de llocs de treball, millorar el nivell d'ocupabilitat de les persones aturades, per descomptat, i sentar les bases per a la recuperació econòmica. Dit això, no té massa sentit si no afegim la necessitat de solventar el dèficit fiscal crònic que pateix Catalunya. Sense aquest dèficit fiscal o amb un dèficit que no fos tan poc raonable com el que tenim i com el que anem engrandint any rere any, és evident que els instruments, que la fortalesa, que les possibilitats de reaccionar i de donar resposta a aquesta crisi econòmica davant del mercat de treball i davant de la societat en general podria ser una altra, podrien haver més fortaleses. Per tant, necessàriament la sobirania fiscal és imprescindible per poder donar aquesta resposta, així com també tenir instruments d'estat, estructures d'estat que permetin portar a terme aquestes polítiques sense restriccions, sense vulneracions, i això unit a la necessitat també de millorar, de salvar aquesta restricció del crèdit que en aquests moments també ofega a tota administració i evidentment també a la catalana. Senyor Collboni, i també agrairíem sobretot respostes més concretes, propostes concretes perquè tothom poguéssim entendre de què estem parlant. Les generalitats ens agraden molt a tots, però els hi demanem una mica d'esforç per concretar. Senyor Collboni. Ho intentarem. Una primera valoració és que jo crec que és evident que les polítiques d'austeritat, tal com s'estan plantejant en aquests moments, imposant, és cert, per part de la Troika i sobretot de la senyora Merkel, doncs són un fracàs. Són un fracàs perquè no estan generant creixement, perquè no generen ocupació, i ho podem veure fins i tot el propi govern de Catalunya. Després d'aplicar totes les retallades, que suposo que després tenim ocasió de parlar, diguem-ne, dures, i que estan malmetent el nostre sistema de benestar, el dèficit del 2011, que tenia un objectiu d'un 1,3, finalment va ser d'un 2,6, el doble, malgrat les retallades. I per tant, l'objectiu de tot això, que és reduir el dèficit, resulta que no s'aconsegueix, doblem la previsió i a més ens carreguem pel camí part de les conquestes socials en termes de salut, d'educació, etc., que havíem aconseguit en defensa, diguem-ne, o la construcció d'aquest model social europeu que nosaltres hem defensat i hem contribuït a construir. Per tant, les retallades, només les retallades, no estan contribuint a sanejar l'economia i, sobretot, ens han posat en un cercle viciós de depressió econòmica i de destrucció d'ocupació. Receptes, que em demanava la moderadora. Nosaltres en el programa fem 3 propostes concretes. Una, acord social. Catalunya té una tradició, la va tenir durant els governs d'esquerres, de
diguem-ne, fer un gran consorci, per dir-ho així, amb la societat civil catalana, amb els empresaris, amb els sindicats, col·legis professionals, entitats, per tirar endavant les polítiques estratègiques que interessaven al país. De fet, el govern d'esquerres va fer fins a 7 pactes nacionals i un gran acord estratègic per canviar el model productiu. Tot allò es va aturar, el govern actual, pels motius que siguin, ho ha aturat, i nosaltres pensem que és un patrimoni de la nostra forma de fer el país i de fer progressar el país, que era buscar grans acords. Amb quin objectiu, en termes econòmics? Home, distribuir la càrrega de la factura de la crisi econòmica. Perquè en aquests moments, i les dades, la nostra vivència quotidiana, però a més les dades ho demostren, tot això està provocant a més un increment de les desigualtats bastant insostenible, des del punt de vista moral, però també des del punt de vista polític i de gestió en un futur. És a dir, aquí hi ha un problema de fractura social molt greu i que des del poder públic, mani qui mani, s'haurà d'arreglar. Per tant, acord social. Segon, reforma fiscal. És evident que tot això no es farà sense... Sí, però és que necessito... Si demaneu concreció, intento concretar. El temps de manera el més democràtica com recordaven possible. Reforma fiscal progressiva, que vol dir impostos a les grans fortunes, s'han fet rebaixes a les rendes altes que no s'entenen, més taxes ecològiques, i tercer, incentius a l'activitat. L'altra gran pota que hauria de funcionar i no està funcionant a Europa en general és la de la reactivació econòmica. No hi ha polítiques d'estímul, no hi ha polítiques d'ajut a l'emprenedor, no hi ha polítiques de demanda, de que l'administració pública faci polítiques keynesianes, injecti diners en el circuit del mercat perquè això es reactivi. Per tant, incentius a l'activitat econòmica seria la tercera. Gràcies, senyor Coto. Moltes gràcies. Nosaltres el primer plantejament que fem per sortir de la situació econòmica actual a Catalunya és una millora del sistema de finançament. Una millora del model de finançament, parlar amb les comunitats autònomes i les comunitats autònomes que més aportem a la propera modificació de la LOFCA d'aquí 2 anys, tal com van pactar el govern tripartit amb el senyor Zapatero, que en el 2013 es començaria a parlar perquè entrés en vigor el 2014, aconseguir un millor model de finançament que ens permeti disposar dels recursos per sortir a la crisi i no per sortir d'Espanya com planteja el senyor Artur Mas. Després, reduir despesa supèrflua, fonamental. Hem de reduir polítics. Avui Catalunya té 135 diputats, és el Parlament Autonòmic que té més diputats del conjunt d'Espanya, que cobren més que qualsevol altra parlamentària, qualsevol Parlament Autonòmic de mitjana. Per exemple, Andalusia té 1 milió més d'habitants i té 109 diputats. El Parlament de Catalunya té 1 milió menys d'habitants, té 135 diputats. Per això plantegem reduir un 20% el número de diputats. Reduir subvencions a partits polítics en un 30%. Reduir el sector públic empresarial, que signifiquen 7.000 milions d'euros anuals, per exemple. Per gestionar el circuit de Fórmula 1, que hi ha a Montmeló, o el circuit de motocross, hi ha 50 ens de la Generalitat per gestionar-ho. O, per exemple, TV3. TV3 té 2.700 treballadors. Té més treballadors que La Sexta, Antena 3, Telecinco i 4 juntes. Té 7 canals de televisió pública. Calen 7 canals de televisió pública. El seu pressupost és el doble que la següent televisió pública, que és la televisió autònoma, la televisió pública basca. Després, també plantegem fer una central de compres perquè totes les compres es centralitzin a la Generalitat i d'aquesta forma ser més eficients i no fer cada departament... Vagi acabant, ja sé que estem demanant un esforç. M'estan demanant coses concretes, jo dic coses concretes, i per últim, una llei de l'autoocupació i el treball autònom a Catalunya que permeti fer que aquelles persones que creen ocupació, les pimes, els autònoms, les microempreses, tinguin les eines tant de finançament com també d'eliminació de traves burocràtiques per poder ajudar al creixement i a la creació d'ocupació. Gràcies. Gràcies, senyora Ribas. Doncs bé, està claríssim no només que estem patint uns efectes de crisi fortíssims, un patiment de la crisi entre la nostra població fortíssim, sinó que les polítiques que s'han aplicat per intentar sortir d'aquesta crisi el que han fet és ensorrar-nos més encara dins del pou, enfonsar-nos en la misèria. Ens han ficat en una situació de recessió econòmica gràcies a aquestes retallades en els serveis públics, retallades en despesa social, que han fet que baixi encara més la capacitat de consum de la nostra ciutadania, que pugi més l'atur. Mesures inútils, mesures injustes que ens han afectat encara més a la població. Per tant, nosaltres diem, hi ha alternatives. És
possible, realment és possible intentar sortir de la crisi d'una altra forma i molt millor per la grandíssima majoria de la nostra ciutadania. Com? Doncs en comptes de retallant, redistribuint. I hem entrat dins d'aquesta legislatura parlamentària una proposta concreta de nova fiscalitat. Els poso només 2 o 3 exemples de les moltíssimes propostes que incloïem. Per exemple, només que eliminant, reduint un 10% el frau fiscal català que hi ha a Catalunya, que bàsicament és de grans empreses o de grandíssims capitals, tindríem 1.600 milions d'euros més d'ingrés a la Generalitat de Catalunya per destinar-los a despesa social, per exemple, o també posant un nou impost a la banca, o a les transaccions financeres, o fiscalitat ambiental, fent que pagui qui contamina. Amb aquest tipus d'impostos nous que vam plantejar des del nostre grup, podríem aconseguir 2.250 milions d'euros més per estar destinant a despesa social, per exemple. Evidentment, també hem d'aconseguir aquells diners del dèficit fiscal que tenim a Catalunya, però és que no cal que esperem només aquells diners. Ja podríem estar fent coses ara mateix perquè Catalunya funcionés millor, perquè la gent de Catalunya visqués millor. Altres propostes. Per nosaltres també és essencial que acabem d'una vegada amb aquesta ideologia fracassada de l'estabilitat pressupostària, aquesta obsessió per pagar el deute. Una obsessió que ha vingut marcada per la Troica, sí, però que s'ha aplicat a Espanya gràcies a modificacions en la Constitució o amb lleis d'estabilitat pressupostàries aprovades pel Partit Socialista, pel Partit Popular o per Convergència i Unió o per combinacions d'ells. Senyora Ribas, hauríem d'anar acabant. Aquest tema és essencial perquè realment puguem sortir-nos-en econòmicament. I, evidentment, hem de gastar els diners en un nou model productiu i de consum que ens permeti generar ocupació neta i en resoldre aquells problemes que tenim actualment més greus a la nostra societat, que són la pobresa. Tenim 2 milions de persones en risc de pobresa a Catalunya i, per tant, hauríem d'estar aplicant mesures concretes de pobresa zero, de suport a aquesta ciutadania, que ningú no tingui un mínim per tenir una vida digna i també perquè ningú es quedi sense casa. Senyor Morós. Jo també aplaudeixo perquè algunes de les coses que ha dit ara veureu que les compartim. Avui una de cada 5 famílies catalanes es troba en risc de pobresa i especialment dins d'aquest paquet hi ha un 30% de joves i adolescents i infants que també es poden trobar en aquesta situació. 840.000 persones a l'atur, 240.000 famílies que no reben cap ingrés en aquests moments, que tenen tots els membres a l'atur, 100.000 de les quals no en tenen cap ingrés. I 67.000 famílies han estat fet fora de casa per impagament de la hipoteca. Per tant, la situació és molt complicada i hem de prendre decisions que ho permetin solucionar. Jo ja en dic una que, com que n'hem parlat abans, no insistiré, que és la independència. Claríssim, claríssim, perquè quan tu tens aquesta situació mires quin marge tinc d'actuació pública i veus l'enorme deute que té l'estat espanyol que és incapaç de pagar perquè totes les mesures d'increment d'impostos que ha fet aquest any i de retallades li suposen un estalvi de 1.000 milions d'euros, com ho pagarà això? Si el deute aquest any s'incrementarà, si estem al 100% del PIB de deute i si li afegeixes el deute privat i el dels bancs que demanen que es cobreixi amb diner públic, acaba sumant 2,5 bilions, 2 vegades i mitja al PIB espanyol. Per tant, Espanya se'n va cap a una quitança i, per tant, unes condicions draconianes que li imposaran els creditors i no se'n poden sortir. Per tant, aquesta és una primera solució. Segona, en el mentrestant, en el procés de transició cap a la independència, que mirarem que sigui el més curt possible. Ha d'haver-hi una reforma fiscal en profunditat. I aquí estic molt d'acord amb moltes d'aquestes propostes que s'han fet. Només voldria contextualitzar una cosa. El càlcul d'iniciativa és 2.200 milions, el nostre era 1.600 milions perquè l'estimació del frau fiscal, evidentment que si el pesquem tot tindrem més recursos, però no és tan fàcil pescar-ho d'avui per demà. Un 10%. Però, escolta, t'ho compro, 2.200. 2.200. És molt important i estem d'acord amb aquesta reforma fiscal. Ara, poses 2.200 al costat de 17.000 de dèficit fiscal i ja es veu el pes de cada cosa. Les dues coses s'han de fer. Les dues coses s'han de fer. Per tant, nosaltres creiem que s'ha de reduir la fiscalitat sobre el consum, sobre les rendes del treball, en definitiva, que han estat les grans perjudicades, i posar més fiscalitat sobre les rendes de l'economia especulativa, que té una fiscalitat realment molt còmoda. Un segon...
Puc acabar ràpid? Sí, home, sí, Em però traieu ràpid. minuts després, 5 segons, 5, els hi conto. Bueno, doncs, en tot cas, d'infraestructures n'he parlat abans i del futur industrial de Catalunya, i per tant em sembla que aquest és un element importantíssim. D'ajut a l'exportació, que tots els anys des de la crisi ha anat creixent un 10%, hi ha coses que fem bé els catalans, i els exportadors alemanys quan exporten són finançats per garantir el cobrament de l'exportació, i aquí també haurien de fer el mateix. I sobre treball autònom, escolteu, aquests que n'heu parlat tant abans de les eleccions i després de les eleccions els heu posat un IVA i uns mòduls als autònoms que els esteu ofegant, que estem perdent 500 autònoms cada mes a Catalunya, 2/3 dels quals són joves, 6.000 el 2011. Senyor Amorós, eren 5 segons. I que veu votar que no a l'única proposta de llei de suport als autònoms que hi ha hagut al Parlament de Catalunya, que l'ha fet Esquerra Republicana, i veu votar que no Convergència i Unió i el PP, sisplau. Senyor Amorós, ens queda Gràcies, l'Oriol Oriol Bertran. Beltrán. Sí, jo 5 segons com els de l'Oriol Amorós, i ràpid, amb tota la simpatia. No, aviam, quin és el problema de la nostra economia en aquests moments? En primer lloc, haver copiat un model econòmic especulatiu espanyol. Aquí hi ha hagut especulació urbanística i aquí hem caigut en els mateixos errors que ha caigut el conjunt de l'estat espanyol. En segon lloc, això ha provocat la crisi d'insolvència, que això ja li correspon a l'estat espanyol, i la política de retallades a Catalunya, a Espanya, etc. I en tercer lloc, la incapacitat que tenim al nostre país sense sobirania política i sense recuperar l'espoli fiscal d'impulsar un nou model econòmic productiu basat en l'economia exportadora. Conclusió, com més temps triguem a construir la nostra independència, més continuarem dins d'aquest model econòmic especulatiu de l'estat espanyol, ara d'especulació financera, però d'aquí no ens en podrem sortir, més continuarà la crisi d'insolvència i, per tant, les retallades, les que ja s'estan fent per pròpia voluntat política i les que vindran imposades des d'Europa, perquè quan arribi la intervenció començaran a cascar fort, i menys podrem impulsar un nou model productiu. Perquè el problema d'impulsar un nou model productiu basat en una economia exportadora és que és car. Necessitem invertir en infraestructures com el corredor ferroviari mediterrani, necessitem invertir en recerca i desenvolupament, necessitem invertir en educació, en beques pels joves, necessitem una educació de qualitat. I com que és car aquest model econòmic productiu, industrial, exportador, necessitem recuperar l'espoli fiscal, necessitem recuperar la sobirania política o continuarem caient a dins d'aquest pou espanyol. I només un apunt, per lluitar contra el frau has de tenir la sobirania política amb els inspectors d'Hisenda que lluitin contra el frau, perquè els espanyols aquí no ens vindran a fer cap favor. I la segona qüestió, per fer política fiscal has de tenir les competències en política fiscal, perquè l'impost de societats, l'IVA, la major part de l'IRPF, no tenim cap competència en tot això. Llavors, a vegades, des de Catalunya ens agrada fer grans discursos sobre com teoritzem i volem el món i Espanya i Catalunya, quan nosaltres no tenim els instruments per poder portar-los a la pràctica. I aquest és un problema que hem d'afrontar, ser realistes. Si volem fer tot això que tu comentes i alguns aspectes podem estar d'acord, necessitem recuperar i dotar la sobirania política al nostre país. Tenim preguntes del públic, en faríem dues. Una d'elles és quina posició mantenen cada una de les seves formacions respecte a la vaga del proper 14 de novembre i demanen sobretot que no sigui una resposta que vagi més enllà del dret, però en tot cas que sigui breu. I en segon lloc, una segona pregunta és s'ha començat a negociar el Partit Popular i el Partit Socialista per la reforma de la llei hipotecària. Es pregunta si estarien a favor de la dació en pagament i si aquesta hauria de tenir efectes retroactius. Com veuen, són dues preguntes molt concretes per tots els membres de la taula. Doncs miren, si permeten alguna resposta del que havia sortit abans aquí a la taula. Per exemple, l'al·lusió que s'ha fet a TV3 o a la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, que és cert que té molts més treballadors que Telecinco. Perdoni, però anem, sisplau, a les preguntes, millor. Anem directament. Perquè si no, és que ens queda poc temps i m'estimaria més molt bé, doncs anirem a les que ha fet la preguntes, gent. perquè a més tenim molt interès en respondre aquestes dues preguntes, evidentment. Nosaltres no només estem per la dació en pagament, l'hem presentat no sé quantíssimes vegades ja al Congrés dels Diputats i totes aquestes vegades s'ha tombat pels partits majoritaris, sinó que, a més, evidentment, considerem que s'ha d'aplicar ja, que deixin de parlar, si està claríssim quina és la solució. Dació en pagament retroactiva, però no només això.
Hem de garantir segones oportunitats per a aquesta gent. La gent que es queda sense pis perquè no pot pagar una hipoteca tampoc té els recursos, segurament, per estar pagant un lloguer en el mercat. Per tant, hem d'estar posant lloguers socials. Lloguers socials. I això vol dir no només des de polítiques públiques des de la Generalitat directament, sinó incentivant que el privat també n'estigui posant i obligant a que els bancs, aquells pisos buits que tenen, els hagin de posar a lloguer social. Senyora Ribas, vaga general. I sobre la vaga, evidentment nosaltres no només la defensem, sinó que hi fem suport i farem vaga, i els recomano la informació que ens fem absolutament nostra, que des de no només el sindicat, sinó la plataforma contra les retallades està fent pública de 14 raons per la vaga. Raons que bàsicament són la pobresa que estem patint, les desigualtats que estem patint, la desregulació o la retallada de drets laborals que estem patint, però sobretot la retallada de drets socials i dels seus serveis que estem patint a la nostra societat. Senyor Amorós, dació en pagament, sí o no, i la seva posició del seu partit sobre la vaga general. La resposta és sí i sí. En el primer cas, ja he dit abans, Catalunya ha patit 64.000 execucions hipotecàries. De fet, Catalunya encapçala el rànquing a nivell d'estat espanyol de persones que se'ls ha fet fora. Hem presentat la dació en pagament una pila de vegades. Si no és retroactiva, de què servirà a la situació que patim ara? Per tant, el govern espanyol va presentar un document absolutament inútil que no ha resolt cap cas en aquest respecte, i és normal que en tan pocs mesos ja es declari per mort i s'hagi de canviar. Però aniríem més enllà amb més coses. Nosaltres creiem que s'han de declarar abusives les clàusules que en el contracte hipotecari han fixat un límit en la variació a la baixa del tipus d'interès, perquè aquí hi ha hagut una pràctica habitual que ha estat abusiva pels particulars, i creiem també que cal crear un fons a partir del retorn dels crèdits destinats a salvar entitats financeres. Creiem també que aquí hi ha una gran oportunitat pel lloguer social i per la vivenda pública que se'ns està estafant als ciutadans, que és tots els actius que s'estan col·locant en els bancs dolents, s'està dient de vendre'ls en paquets a uns preus irrisoris, i aquí hi ha una gran oportunitat de revertir en benefici social aquests habitatges. Senyor Amorós, segona pregunta. Abans de vendre els inversors internacionals... Sap greu tallar-lo, però hem d'anar per feina. D'acord, però és que els volen vendre a peus de saldo i això ho paguem entre tots. I em sembla una gran estafa de la que són víctimes els ciutadans. Segona qüestió. El tema de la vaga em sembla molt interessant i molt important que hi hagi una resposta europea. Podríem debatre quina és la millor forma de mobilització, podríem debatre-ho, però en tot cas nosaltres hi ha aquesta damunt de la taula i per tant li fem costat. Li fem costat perquè s'ha de canviar aquestes polítiques, nosaltres ho hem dit moltes vegades. Aquí hi ha hagut una altra presa de pèl, que és que durant un cert temps s'ha donat barra lliure a crèdit 1%, al qual hi han pogut anar els bancs sistèmics. Què han fet amb aquests crèdits els bancs sistèmics? Col·locar-los en deute públic al 6 i al 7%, és a dir, que ho paguem tots nosaltres, amb deute públic que, per cert, dels diners públics que ha ficat el Banc Central Europeu, el 60% l'ha comprat l'estat espanyol. Per tant, una altra presa de pèl. En lloc d'injectar diners via els quadres comptables dels bancs perquè se'n beneficia l'estat espanyol i, perdó, perquè se'n beneficien els bancs sistèmics, nosaltres som partidaris d'injectar aquests diners en un banc de desenvolupament. És a dir, si haguéssim ficat 1 bilió d'euros a l'economia, una mena de pla Marshall, haguéssim aixecat els autònoms, haguéssim aixecat les infraestructures i haguéssim aixecat el futur industrial d'aquest país, que és el que compta. Gràcies, senyora Munté. Dació en pagament sí. La dació en pagament implica una modificació legislativa que s'ha de dur a terme a nivell d'acords generals, de Congrés de Diputats. Aquest acord recent entre el Partit Socialista i el Partit Popular, no conec exactament els detalls, però sí va amb la línia d'aconseguir millorar la situació de tantes i tantes persones desnonades. Benvinguda serà, encara que arribi tard, moltes i moltes vegades, no només allà, sinó també aquí, les mesures governamentals o les mesures legislatives arriben tard. A nivell del Parlament de Catalunya vam consensuar entre totes les forces polítiques una modificació legislativa també que ha de tractar-se finalment al Congrés de Diputats, de la qual vam participar totes les forces polítiques, ara ho comentàvem també amb el Jaume Collboni. Pel que fa a la vaga general... Una qüestió, retroactiu o no? Estic d'acord amb que la retroactivitat és imprescindible perquè tingui una utilitat aquesta mesura, en tant que si comença ara aquesta dació en pagament, aquesta possibilitat d'evitar els desnonaments, ja ho sé. Això està en absolut debat i en absolut replantejament.
Hi ha uns condicionants d'aquesta dació en pagament, no totes les propostes, crec que no té res a veure la que hem debatut en el Parlament de Catalunya, la que està en aquests moments en fase de concertació a nivell de l'Estat, o les propostes que s'havien fet també al nostre grup parlamentari, la Convergència i Unió, que havia plantejat en el Congrés de Diputats també des de fa anys, mesures en aquesta línia. Pel que fa a la vaga, Convergència i Unió no ha donat suport ni s'ha adherit a cap vaga general, ni la que s'ha produït o les que s'han produït davant del govern del Partit Popular, ni abans ni ara, ni tampoc contra els governs socialistes. El respecte és total i absolut. El respecte és total i absolut davant de la decisió absolutament sobirana dels nostres sindicats, en aquest cas catalans, nacionals, però és veritat que això s'emmarca en una estratègia europea, perquè la crisi i perquè les mesures i perquè els efectes d'aquesta crisi tenen un tarannà europeu. S'ha destacat que té un ampli consens i una amplíssima mobilització ciutadana. La representant d'Iniciativa mencionava el suport que té aquesta vaga general per part de la Plataforma contra les Retallades. També l'Assemblea Nacional de Catalunya s'adhereix a la vaga, la qual cosa també mereix tot el nostre respecte. Senyor Collboni. Bé, doncs, pel que fa a la dació en pagament, sí, ho ha dit la senyora Munté, és una proposta que, la primera part de la proposta que es va consensuar al Parlament de Catalunya, jo suposo que això alguna cosa haurà influït perquè els grans partits estatals hagin mogut fitxa. Jo, com a autocrítica, he de dir que tard, i ho dic com a autocrítica, no tinc cap recança a dir-ho, si bé ara benvinguda sigui, però hi ha mesures complementàries que s'hauran de fer, com s'ha comentat abans, lloguer social i una part molt important que és la mediació, perquè moltes vegades hi ha un problema amb l'afectat concret de saber tenir la informació de com actuar davant d'una corporació tan potent com és un banc. I, per tant, la mediació de les administracions i especialment dels ajuntaments en aquest cas serà molt important. Pel que fa a la vaga... Retroactiu? Efecte retroactiu? Sí, no? Pel que fa a la vaga, jo crec que és una vaga que pot ser històrica. S'ha comentat aquí, està convocada pels sindicats de classe, però també ho està per les plataformes ciutadanes, també ho està per l'Assemblea Nacional de Catalunya, té dimensió europea, i és aquesta dimensió europea i el que jo crec que té, que és una dimensió ciutadana, la d'aquesta vaga, perquè no és una vaga, segurament es farà la lectura de fer-ho contra el PP, fer-ho contra Convergència aquí a Catalunya, però és una vaga que va més enllà de ser contra els governs concrets que ens governen. El govern és una vaga, contra una forma de sortir de la crisi que és la que ens està ensorrant. I, per tant, jo soc dels que creu que aquestes polítiques d'austeritat no són sostenibles en el temps amb les opinions públiques europees en contra, perquè estem en un sistema democràtic i al final els governs cauran un darrere l'altre si la gent veu que aquestes polítiques són un fracàs. Per tant, és una vaga singular, nosaltres hi hem donat suport. De fet, jo aquest mateix matí he estat a l'assemblea dels delegats i les delegades que ha organitzat Comissions Obreres i UGT, li hem donat suport i pensem que és molt important per aquesta transcendència que té europea i que va més enllà del que és una vaga general de sindicats, que sigui un èxit i que sigui un toc d'atenció molt potent per iniciar el canvi de les polítiques que ens estan duent a una situació insostenible. Entenc que ni el senyor Collboni, ni el senyor Amorós ni Iniciativa no faran campanya el dia 14. No, no farem campanya, ho hem dit, i donarem el nostre sou, farem un seguit d'accions. Senyor Coto. En quant a la primera pregunta de la vaga, nosaltres al Partit Popular no secundarem la vaga, la respectem, és un dret constitucional i per tant qui la vulgui fer la farà. Sí, s'ha de dir que hi ha 800.000 persones a Catalunya que desgraciadament no poden exercir aquest dret a vaga perquè estan a l'atur i això és el que ens ha de preocupar i en això és el que seguirem fent reformes per intentar recuperar aquesta situació. Mai cap vaga ha creat un sol lloc de treball i crec que aquesta tampoc era un sol lloc de treball, és a dir, perjudicar la gent que necessita aquells diners per arribar a final de mes i que probablement per piquets, per determinades accions que no permeten la lliure mobilitat, probablement moltes persones no podran accedir al seu lloc de treball perquè els sindicats ho hauran volgut i a aquelles persones els costarà més arribar a final de mes. Per tant, demanem als sindicats que actuïn de forma pacífica i que no tallin... Brevetat. Sí, brevetat, que no tallin carreteres, que no tallin autovies i que permetin que la gent pugui decidir lliurement si vol o no anar a treballar, si vol o no cobrar aquell dia. I en quant al tema dels desnonaments, el Partit Popular efectivament hem iniciat converses urgents amb el Partit Socialista i ahir es va reunir el president Mariano Rajoy amb el líder d'Izquierda Unida a la Moncloa, el senyor Cayo Lara, amb un objectiu que és pal·liar de forma urgent el tema dels desnonaments, que és una absoluta tragèdia, i no tant la retroactivitat, que jurídicament és molt complicat, però sí donar una solució a totes les persones que han estat desnonades anteriorment i poder
aconseguir que disposin d'un habitatge digne com es mereixen i fer que en el futur aquest tipus de situacions no es tornin a produir, perquè, torno a reiterar, és una tragèdia i crec que els polítics, davant de tot, hem de pensar en l'interès general i en aquest cas crec que de forma raonable tots els partits polítics, els dos grans partits d'Espanya, el PSOE i el Partit Popular, ens estem posant d'acord perquè de forma urgent donar una solució en aquest greu problema. Gràcies. Senyor Beltrán. Gràcies. Bé, és evident que davant de la duríssima situació socioeconòmica i el patiment que en aquests moments hi ha a la nostra societat, és normal que hi hagi mobilitzacions socials i és normal que hi hagi tot tipus de mobilitzacions socials. I en aquest sentit nosaltres donem suport al que són moviments de protesta davant d'aquesta situació tan dura que hi ha. Dit això, creiem que aquesta vaga general, com les anteriors vagues generals, es fan des d'una lògica europea, es fan des d'una lògica de canvi d'una política econòmica espanyola i que no anirà a solucionar ni entrarà a abordar el principal problema que té el nostre país i els instruments que necessita el nostre país per sortir d'aquesta crisi econòmica, que és la nostra independència, que és la recuperació de l'espoli fiscal, que és poder fer una política laboral pròpia, perquè és que en aquests moments, com vosaltres sabeu perfectament, tota la política laboral la fa i la desfà el govern espanyol de torn, tenint en compte una estructura socioeconòmica i productiva, sobretot madrilenya, que no té massa a veure, per no dir poc a veure, amb l'estructura socioeconòmica catalana que necessitaria altres tipus de polítiques laborals pel fet de ser una economia industrial exportadora. Per tant, el que ens agradaria algun dia és que els sindicats fessin una vaga general per la independència i que posessin damunt de la taula quina és realment la qüestió que en aquests moments necessitem per abordar els problemes que té el nostre país. I respecte a la dació en pagament, aquí volem dir una cosa. La dació en pagament es podria legislar en el Parlament de Catalunya i des de Solidaritat vam presentar una llei perquè el Parlament de Catalunya legislés sobre la dació en pagament perquè tenim un dret civil català que regula el deute entre privats. I el deute entre una entitat financera i un particular és un deute privat. I no s'ha volgut utilitzar aquest mecanisme que tenim d'autogovern, que és el dret civil català, perquè la proposta de llei que vam fer per la dació en pagament la van tombar en el Parlament de Catalunya. I què han fet els partits polítics? Doncs el de sempre, que és sol·licitar a Madrid que canviï la llei per la dació en pagament, és a dir, no res. Perquè a Madrid està farcits els calaixos de les propostes que envia el Parlament de Catalunya perquè modifiquin la legislació espanyola. Aquí podríem començar a crear estructures d'estat, aquí s'hagués pogut començar a legislar la dació en pagament en el Parlament de Catalunya i no es va voler fer. Bé, ens queden 14 minuts. Hi ha una altra pregunta que suposo que donaria lloc a un debat tan o més llarg que el que hem fet. Entenc que va adreçada bàsicament als partits que defensen la independència, perquè la pregunta és si Catalunya aconseguís la independència, quines reformes es durien a terme a nivell educatiu, en el cas concret de l'educació. No sé qui vol començar. Senyor Amorós, vostè mateix? Probablement són moltes les reformes que potser s'haurien de fer o no, però siguin breus. S'entén que depèn del model que estiguem defensant educatiu. Per nosaltres la prioritat és l'educació pública i, per tant, la prioritat, i no ens hem d'esperar a ser un estat independent, la prioritat ha de continuar sent l'educació pública i no aquesta reversió del model que se'ns estava fent un altre cop en aquests darrers 2 anys. Hem d'apostar per una educació que cohesioni la nostra societat, una educació, evidentment, amb una llengua també de cohesió, que és la nostra llengua vehicular, el català, però una educació que garanteixi que tot aquell centre educatiu que rep diners públics tingui els mateixos drets i els mateixos deures respecte a la societat. I, per tant, hem de revisar alguns d'aquests concerts que tenim amb escoles, perquè el que no pot ser és que estiguem subvencionant escoles que segreguin per sexe o que segreguin per llengua o que ens facin altres aspectes que no són el que hauria d'estar fent la nostra escola pública. Per tant, no haurien d'estar com a mínim subvencionats per la nostra administració. Això no cal esperar la independència per fer-ho. Senyor Amorós. Una broma, si em permet. M'ha agradat molt, perquè has dit que contestin els que estan a favor de la independència. Estat propi, No, he dit independència. no? Per primera vegada hem sabut que farà iniciativa. Està molt bé. I a més la resposta és positiva. I d'Esquerra Unida tenim independentistes. Ja, Això, si algú no ho sap... però a les eleccions hi aneu sense dir què fareu. De fet, senyor I Amorós... aquesta és la primera vegada que ho sentim, el qual està molt bé. Senyor Amorós, deixi'm que el talli perquè precisament hi ha una pregunta molt concreta per la senyora Ribas, que és respecte a aquest sentit. Si es convoca el referèndum per la independència, quin vot defensarà el seu partit? És que jo l'escoltaré amb molt d'interès. Depèn de la pregunta. Escolta'm, el tema educació. Mira, en educació m'agradaria defensar una idea molt senzilla.
Quan en medicina es descobreix que una cosa funciona, doncs en un hospital ho descobreixen, fas la recerca, a Catalunya passa moltes vegades, perquè tenim bons hospitals i bona recerca, aquell nou mètode s'estén i s'aplica a tot arreu. En educació també existeix una comunitat científica que estudia coses i arriba a conclusions. I en canvi, una vegada i una altra, anem ensopegant en els apriorismes ideològics que hi posa cadascú. I evidentment el projecte educatiu té molta càrrega ideològica, evidentment. I aquí cadascú es posa el seu model i nosaltres també ho fem. Un model que va cap a l'equitat, cap a la igualtat d'oportunitats i cap a l'excel·lència i cap a l'esforç també. Però hi ha coses que funcionen. I, per exemple, en tots els països les taxes d'èxit escolar depenen molt del nivell de formació inicial del professorat. I aquí, en els últims 2 anys, en formació inicial del professorat no hem fet res. Hem anat marxar enrere. El professorat no se l'ha considerat millor. No s'ha treballat en el prestigi aquest professional. Per tant, una Catalunya independent, aquestes coses... Les solucionaria. Les solucionaria. Segona, compromís... Més breument, no? Doncs vaig més ràpid, però és que és educació, és molt important això. No es tracta d'anar de pressa, es tracta de ser breu. Sí, però intento ser breu i més ràpid i tot. Segona qüestió, compromís social de l'entorn amb l'escola, que les famílies participin en l'educació. Això dona resultats positius. No s'ha fet res en això, s'ha anat enrere, s'han suprimit plans d'entorn. Detecció precoç de les mancances. No s'ha fet res, s'han tret especialistes, s'ha tancat 03, no s'ha fet res, però això funciona. Allargar temps d'estudi, això funciona. A tot arreu funciona. Què han fet? S'han carregat la 6a hora, amb arguments molt contradictoris per certs. Corregir la forta dualització del nostre sistema. És injust tractar igual els que són desiguals. I s'han enretirat i s'han tancat tots els plans d'ajut especial. Amb la independència ho farem molt bé, però és que de moment s'han fet unes quantes barrabassades. T'ho rebatré, perdó. Endavant. A dir, estrictament demanava als partits favorables a la independència, però vaja, evidentment també és interessant saber el model educatiu. M'hi sumo entusiàsticament. Queden 9 minuts, i a les 9 ens han dit que hem d'acabar. No em distreguis, que vaig perdent el temps i ho fas expressament segur, Oriol? Educació. Educació, política educativa, que és política en majúscules. A Catalunya tenim una llei pròpia en matèria educativa, que a més va ser consensuada també per una bona part molt important qualitativa i quantitativament de l'arc parlamentari. Per desenvolupar aquesta llei, alguns dels aspectes fonamentals d'aquesta llei, com per exemple que preveu una cosa que ja ve d'una àmplia concertació abans, que és el Pacte Nacional per l'Educació, que no la va fer i no hi va participar Convergència perquè no vam ser convidats al consens, però és igual, entenc que va ser un bon pacte, parlava de destinar el 6% del PIB a l'educació. No és possible en aquests moments, no és possible millorar el finançament de l'educació tota, de l'educació pública i de l'educació concertada, totes sostinguts en fons públics. La tradició pedagògica catalana, la tradició pedagògica molt rica de la nostra nació, està conformada per escoles de tota titularitat i les hem d'atendre a totes. El que tenim és una amenaça molt important en matèria educativa, malauradament en molts altres àmbits, però en matèria educativa, que és aquesta llei orgànica, la LOMCE, que el govern de l'Estat vol imposar. Una llei que vol entrar a marcar més continguts en els currículums de totes les etapes educatives, establir unes proves per comprovar que aquests continguts s'estan donant. Això impactarà sobre l'ordenació curricular i sobre tantes i tantes coses. Per preservar també la nostra educació, que és un model d'èxit, que és un model de qualitat, evidentment amb mancances i evidentment que està patint també l'impacte dels ajustos econòmics, és evident que sí, necessitem poder garantir aquest estat propi que blindi el sistema educatiu i la llei catalana. Gràcies. Bé, jo anava a dir, per ser rigorós amb la pregunta, anem al senyor Bertran i després també és interessant sentir el model educatiu del senyor Collboni i el senyor Coto. Senyor Bertran, endavant. Bueno, pensi que el senyor Collboni i el senyor Coto també són independentistes, però espanyols. Ells estan a favor de la independència d'Espanya, llavors tothom pot intervenir en aquest... No estàs a favor de la independència d'Espanya? Ves que no t'escolti el Rubalcaba, igual. Bé, nosaltres... La primera reflexió és quina reforma faríem a nivell educatiu? Bé, la primera qüestió és quina reforma no podria fer el ministre de Wert si fóssim independents. Aquesta és la principal qüestió que ara mateix ens preocupa, perquè continuant dins d'aquest estat espanyol, la reforma que volen fer és directament copar pràcticament totes les matèries del nostre sistema educatiu amb una legislació espanyola per decidir ells què s'ensenyarà, quina història s'ensenyarà, com s'ensenyarà, amb quina llengua s'ensenyarà, carregar el sistema d'immersió lingüística, és a dir, anar a una educació que res té a veure amb la democràcia catalana, que res té a veure amb el consens
que hi ha al Parlament de Catalunya que res té a veure amb una educació que expliqui la nostra realitat nacional, social, econòmica i que li doni als alumnes, als nostres joves, uns paràmetres d'entendre la nostra realitat, la seva realitat, en definitiva. La pregunta per això no és l'actual, Dos, a partir sinó d'aquí, futur. què faríem? Bé, inversió massiva en l'educació. En aquests moments estem a uns ratis d'alumnes per professor dels més alts d'Europa. Amb això no es pot construir un sistema educatiu de qualitat. Estem sometent a un nivell d'estrès al professorat que no li permet concentrar-se en una educació que hauria d'anar cap a la individualització, com trobem en països com Finlàndia. Hem d'anar, evidentment, a reforçar el que és el compaginar el paper de la família en l'educació, però, al tanto, això necessita també persones en els centres educatius que facin de guiatge, que guiïn aquestes famílies a com han d'intervenir en el procés educatiu dels alumnes. Això no venen après els pares i, per tant, necessitem professionals pedagogs que es puguin dedicar a això. És a dir, fonamentalment cal una injecció important de recursos en el sistema educatiu i anar, sobretot, cap a la individualització al màxim possible perquè cada alumne és una realitat i aquesta realitat s'ha d'anar mimant un a un. 5 minuts de rellotge a distribuir entre el senyor Collboni i el senyor Cota. Bé, Catalunya. Funciona? Hola, hola. Si Catalunya és independent, nosaltres també tindrem un model educatiu, que quedi clar. I per tant, que és el que defensem ara i el que defensaríem en tot cas. Això ha de quedar clar. Jo vull reivindicar el que van fer els governs d'esquerres a Catalunya durant els anys que van governar. Vam fer una cosa que jo crec que és molt important i que s'hauria d'intentar preservar i que el govern de Convergència no ha fet, o perquè no ha volgut, o perquè no ha volgut, o perquè té un altre model, que és la igualtat d'oportunitats. El gran avenç que va haver-hi en tota la matèria de 0-3, d'extensió de l'educació en aquest tram d'edat, l'augment de les beques per a garantir la igualtat d'oportunitats en 7 anys es va multiplicar per 5, fins a 82 milions d'euros en beques, es va augmentar un 186% els ajuts a l'escolarització, és a dir, garantir la igualtat d'oportunitats perquè l'escola condiciona clarament el model de país que tindrem. La crisi, aquesta maleïda crisi, i un model educatiu que està en qüestió en aquests moments, doncs el que està fent és que la fractura social que s'està produint, abans parlàvem dels desnonaments, també s'estigui portant a l'àmbit educatiu. I, home, si alguna cosa s'ha de prioritzar, perquè ja sabem que hi ha menys diners, però un ha de prendre decisions quan està en política i amb menys diners també es poden prendre decisions a l'hora de prioritzar pressupostos. Evidentment, l'educació ho ha de ser i, evidentment, en el 0-3, que és el que garanteix, per exemple, que la dona tingui la igualtat d'oportunitats respecte a l'home, és un àmbit molt sensible en el qual, malauradament, el govern actual no hi ha prestat tota l'atenció necessària. Senyor Coto? Sí. El programa de Convergència i Unió ens diu que el càncer amb el Catalunya Independent baixarà en 5 punts, que no hi haurà accidents de tràfic, que l'esperança de vida creixerà. Vull dir, això serà un estat meravellós, no? Si aquí el senyor Artur Mas passa de governar les competències a governar-ho tot. Ens centraríem en el tema educatiu. Efectivament, però vull dir que és important, com es fa la pregunta sobre quins que són independentistes, jo vull recordar el que diuen uns als seus programes electorals, que aquí el càncer no hi haurà càncer, que l'esperança de vida serà brutal, etc. Ens prometran al final la immortalitat, Convergència i Unió amb la independència. Dit això, què planteja el Partit Popular? Plantegem allò que és possible a l'educació catalana, que és estudiar en 3 llengües, en català, castellà i anglès, que ho fan els fills del senyor Artur Mas, ho van fer a les escoles privades pagant 1.200 euros al mes, ho van fer els fills del senyor Montilla, i ho estan fent, que es pugui fer a totes les escoles a Catalunya, concertades i públiques. Això és el que plantegem, un sistema trilingüe, on la gent sàpiga català perfectament, castellà perfectament i anglès perfectament. Proposem aules d'excel·lència, no volem igualar per sota, volem igualar per dalt, volem que els que siguin millors puguin també desenvolupar les seves habilitats, no només igualar per baix com es va fer amb la LOCSE. Volem una FP dual, avui hem començat, el Consell de Ministres avui ha aprovat l'inici del canvi legislatiu per aconseguir disposar d'una formació professional dual on la gent jove que estigui en el centre de formació professional pugui compatibilitzar l'educació en el centre, la formació professional, alhora amb pràctiques a l'empresa i que siguin també avaluables a la seva formació professional. Volem una educació objectiva, on no només s'expliqui que en els nens que existeix només l'any 1714 i es confongui guerra de successió amb guerra de secessió. Volem que els nens sàpiguen que el 1412, aquest any fa 600 anys, del compromís de Casp,
on es va crear la corona aragonesa, on Catalunya, València, Balears i Aragó van decidir unir-se. Volem que sapiguem què va passar el 1812, la invasió de França, com els espanyols, des de Catalunya fins a Mòstoles, passant per València i per Aragó, doncs vam lluitar contra els francesos i vam aconseguir treure'ls i vam aconseguir la independència d'Espanya. Volem que sapiguem què va passar el 1978, amb la transició democràtica, que avui és estudiada a molts llocs d'universitats de ciències polítiques del món com un exemple a seguir, o la integració europea. En definitiva, volem una educació on es mostri més el que ens uneix que no pas només el que ens separa, com voldria fer el senyor Beltrán o la senyora Munté de Convergència i Unió. Bé, són les 9 i ens han donat instruccions que a les 9 ho hem de deixar aquí. Sap greu, perquè sé que estar en aquesta banda ha sigut fotut. Estar en aquesta tampoc ha sigut gaire millor, ja els hi dic ara. Però bé, jo trobo que ha sigut molt interessant sentir-los a tots ells. Els agraeixo de debò moltíssim la paciència, la manera d'explicar els seus programes. Moltíssima sort en aquestes eleccions a tots i ànim, sobretot en aquesta campanya, que les campanyes electorals sempre són fumudes de portar. Disculpes a tots els que no han pogut fer les seves preguntes, la limitació del temps és el que té, però també moltíssimes gràcies a tots per sentir aquest debat electoral aquí a l'Ateneu. De debò que moltes gràcies.